Són les 20 hores, pràcticament la 1 de la matina de l'Everest, nit tancada a l'Himàlaia. Hola, com esteu? Dijous 28 de maig de 2026, 2 setmanes des de l'últim programa, 2 setmanes en què han passat un fum de coses dels que no ens dona temps a parlar en esta hora picadeta de companyia que vos farem. Un Himàlaia més de la millor cosa de xerrar de la zona franca i ja en van 73. Un programa escrit aquest pont en el que dura un trajecte de 600 quilòmetres en la Renfe. Així que tenim material per enllaçar el programa amb el dinar de demà. I on escalfarem el tàper? Doncs on sempre, a l'Ateneu Popular, l'Engranatge. Com esteu? Molt contents de tenir avui amb nosaltres un convidat que té tan bon ull com criteri, algú que va decidir estudiar una de les carreres amb més precarietat laboral i especialitzar-se en el vessant que més inversió requereix. Què et pareix, Guillem? Em sembla perfecte perquè no he entès l'últim paràgraf, per tant em sembla genial tot. Gràcies a tots els que us heu apropat a veure el programa en directe i els que preferiu escoltar-ho treballant, menjant, netejant o qualsevol altre gerundi, doncs espereu a que pengem a YouTube, Spotify i Vox el programa. Sos Himàlaia, són Guillem Mercader i Ignacio Connors jugant-nos la feina des de l'Ateneu Popular. L'Engranatge, avui descobrint els secrets de David Melero. Comencem! El trekking. Un poc d'anunciar-nos, no? Abans, un poc d'autopromoció. Tots els que ens escolteu, feu com David Melero i subscriviu-vos als canals de Spotify, de YouTube, de iVoox, fiqueu 5 estrelles a tot, que l'algoritme ens recomane. També ens trobareu comentant l'actualitat i posant pindoletes a programes, dels programes doncs, a X, a Instagram, a TikTok fins i tot. Un TikTok? Sí, a tot arreu. Tenim TikTok? Sí, tenim TikTok. Abandonat, no? Et segueix sorprenent, eh? Sí, abandonadíssim, és una cosa increïble. Bueno, l'any que ve ho agafo, això. Sí. De fet vaig fer, un dia vaig arribar a fer threads d'Instagram. Threads d'Instagram. Crec que hi ha una publicació. Sí, algun dia ho rescatem. Té recorregut, això dels threads. Té recorregut, ojo, eh? Jo cada vegada que entro me diu fulano ha comentat en threads, no entro. Sí. És el Twitter dels analfabets. Crec que sí. What the fuck? No, fins que Manuel Vidal no es posa en sèrio amb una xarxa social, realment la gent no va darrere. Ben tornats a la zona franca. Enfoquem el final de temporada enmig d'un calorosíssim mes de maig amb temperatures de rècord, pel que sols podem recordar que a dia d'avui se segueix discriminant els centres públics de treball en i sense climatitzar. Per exemple, mira, tenim un centre climatitzat aquí. A veure. Això és un centre climatitzat. Molt bé. Sí, estan climatitzades per dins, la furgoneta van la mar de bé. Ara fiquem un centre públic que no estigui climatitzat. Això, aquest d'aquí en canvi no està climatitzat. Així que més motius per no aturar la vaga de professors als països catalans. En fi, enfotiment de notícies aquesta setmana. Massa, de fet. Sí. Havent arribat la calor, potser molts ja heu desconnectat de la realitat i no us esteu enterant de les coses. Per això, des d'aquí, mira, hem decidit fer-vos com un recull ràpidet picadet, com si fos el Telenotícies. Perfecte. Esports. Deixen les banquetes els dos entrenadors que millors moments han donat al barcelonisme modern, Pep Guardiola i Álvaro Arbeloa. Enmig del caos, Quique Nazaret ha proclamat la República Catalana, l'Atlètic de Bilbao no ha trigat en pronunciar-se. Viva Carvajal i viva Espanya. Educació. Tebas anuncia que Catalunya ha arribat a la regla de l'1-1. Un professor, un mosso. En declaracions, Trapero ha afirmat no tornarem a fallar l'informe PISA, nen suspès, nen detès. Economia. L'informe Fènix assenyala que el model econòmic actual aboga a Catalunya a mirar directament al buit. Caldrà vigilar que darrere no tenim Jonathan Andic. Cultura. Bad Bunny actua a Barcelona amb dos macroconcerts que han començat amb un vídeo en català. En ells, dos joves deien Zapateros innocent fins que es demostra el contrari, fet que li ha valgut al cantant portorriqueny l'honor de permetre-li fer-se un selfie amb Salvador Illa. Espectacular fotografia. Dit això, arribem a la pregunta de la setmana. Quina és la teva notícia falsa preferida? Aquella que dius com algú se la pot creure, David Melero. Bueno, primer de tot, merci per convidar-me en aquest vostre gran podcast, vostre gran espai. Un aplaudiment, sisplau. Per l'Himàlaia Podcast. Molt bé, increïble. Jo crec que la meva notícia falsa preferida, que a més es repeteix com un mantra constant, és la de els negres, els immigrants, venen aquí a robar-nos, a treure'ns les nostres feines, a no sé què. Hem d'evitar, no?, que les pasteres arribin del mar Mediterrani perquè això els acollim aquí, som aquí, volem acollir, no sé què, xarango en aquella època, no?, i tal. Venen 10 administratius amb grau superior a treure'ns el treball. Quan les dades diuen que la majoria de gent immigrant que arriba aquí ho fa literalment per avió, com a turistes, i després es queden de forma d'esto. Llavors, és un mantra de l'extrema dreta d'enfocar les pors
a lo fàcil, a lo dèbil, a la pastera, al negre, a l'africà, a l'asiàtic. Vull dir... 100%. Sí, tens alguna altra? Està bé, aquesta està molt bé. Aquesta està molt bé. Aquesta està molt bé. Sí. Guillem, tu tens... Seguint la mateixa línia, m'agrada molt la notícia falsa de les ocupacions. No? El tema de les Aquesta notícia que te'n vas a Torrevieja a passar el teu cap de setmana i quan tornes tens una feina instal·lada al teu pis de propietat. Sí. Que seria usurpació i no, o sigui, el que passa en aquest moment, si tu, la teva primera residència, t'ocupen el pis, no és una ocupació, o sigui, és una usurpació, llavors aquí la com deien a CSI, és un allanamiento de morada. Clar, llavors, vull dir, és com criminalitzar el jovent organitzat que es dedica a ocupar pisos morts de fàstic dels bancs i dels fons voltors, que ningú d'aquí ho és i ni ho serà. Llavors, no sé en quines ganes de llapar-li tot això a una persona esperant alguna cosa a canvi, saps? Sí. La meva notícia preferida és que Securitas Direct ara és Verisure. Hòstia! És la meva notícia massa preferida. Hi ha dues coses que m'han entrat al cap últimament, que és que Securitas Direct és Verisure i el canvi, i el Grupo Dia ja no és un supermercat de merda, ara és un supermercat cool. També que fan aquesta campanya molt guai, també. Vull dir, per una persona que contracta Securitas Direct sempre serà Securitas. Vull dir, això de Verisure es poden gastar 3.000 milions i rotular 50.000 cotxes, que no paro de veure cotxes rotulats com a Verisure. És com un canvi de nom, rotllo Convergència i Unió, Junts per Catalunya, van com canviant, no? Bueno, yo pensaba en ahora DuWap se llama Wikis, pero también. Ahora CEPSA se llama Haz Mañanitos, Es Mañanitos, madre de Dios. Ahora CEPSA se llama Moeve. És un món increïble, aquests anuncis. Va, molt bé. passem a presentar el convidat com es mereix. Encarem el cim? Vinga, va. Uepa, que no és el cim. L'ascens. N'hi ha diverses teories en psicologia del treball que afirmen que, tot i que la personalitat no fa la professió sí moldeja la personalitat. Per exemple, no és poc habitual escoltar que els enginyers són persones extremadament racionals i analítiques o que les persones que treballen en l'àrea social tendeixen a reforçar l'empatia. El món del disseny abarca gent innovadora, expressiva, intuïtiva i tolerant, i les persones que destaquen per ser metòdiques i organitzades solen tirar per feines més administratives o a treballar per partits d'extrema dreta. I els periodistes, si hagués de jugar aquesta alquímia de la personalitat, diria que són gent inquieta, curiosa i amants de la rauxa per sobre de lo normal. Dintre del periodisme, és clar, hi ha vessants que exploten més una que l'altra, des del periodisme de guerra, inquiets com els sols, els periodistes esportius, cigaleros com ningú. I on queda el fotoperiodisme? Doncs si d'un concert de la Rosalia es tracta, fora. En qualsevol altra situació els podeu trobar amb una equipació formada per entre 3 i 5 càmeres amb valor equivalent a l'entrada d'un pis a l'Eixample i una armilla taronja que els fa identificables en cas que algun mosso o feixista equivalent els vulga agredir. I tot per aconseguir la foto que el qui, com, quan, a on i per què millor explique. Perquè no tota foto serveix per fer això de fotoperiodisme d'informació. Per exemple, mira, aquesta d'aquí. Bueno, no, aquesta just. M'he equivocat. És que m'anava a explicar-la. Tinc una altra. Aquesta també explica bastantes coses, però tenim alguna que expliqui... Podem pujar al nivell? Ja no vols. Això és fotoperiodisme. Vale, pugem al nivell. Molt bé. Aquí tenim a Bad Bunny pensant qui, com, quan i per què. Per què? Efectivament. Si alguns captés aquesta escena, ara veurà que el nostre convidat, en David Melero, està fent exactament les mateixes preguntes. Qui, com, quan, on i per què. Avui no parlaran per tu les teves càmeres. És benvingut a casa nostra. A hores d'ara ja haurà respost com a mínim el qui, el com, l'on i el quan. Esperem que en acabar el per què siga positiu. David Melero. Bon vespre, benvingut. Bon vespre, gràcies per atendre'm. La intro bé? T'ha agradat? La intro espectacular. Sí? Molt idònia. Bien, me alegro. És real, eh? Estava en un tren de Renfe escrivint això. No, em sembla perfecte. Partim el culiosol. Clar, al final teniu a la Renfe, sabem com va com el cul, llavors, literalment, tens temps per fer coses productives. Efectivament. La Renfe és amant de la creativitat. És el punt on tot es dona la mà. A cada convidat li preguntem en què es posaria d'acord i en què mai arribaria a trobar-se en l'anterior convidat, que en este cas van ser l'Adrià i el Telm de Fetus. Vale. O sigui, en què diries? Doncs mira, en això trobo que podríem fer una cervesa i estar molt d'acord, i en això no estic del tot segur. Ostres, clar, el tema és que hauria de ser un gran coneixedor de fetus. Bueno, pots agafar idees així en la seva estètica. Vale.
en què crec que podria estar molt d'acord? En què, bueno, doncs crec que podria estar d'acord en què tot el que és la cultura i la música hauria d'estar molt més respectada i més reconeguda. Per exemple? Que la gent que es dedica a l'espectacle no hagués, o a l'espectacle, a la música no hagués de dedicar-se a no sé quantes feines per poder arribar a final de mes, que al final és una feina com qualsevol altra i molta gent la gaudeix d'això a les nits, quan estàs escoltant un disc a iVoox, a YouTube, Spotify o qualsevol altra plataforma. I, ostres, en què estaríem en desacord? Doncs no ho sé, és que ara mateix em podeu ficar alguna foto representativa d'aquesta gent? Sí, bueno, perquè aquí el que faci falta. Aquí el que faci falta. És que depèn de què digui em cancel·len, saps? No. Obrir una pestanya, no estic aconseguint ara agafar... Se m'està escapant, no teníem una foto, David. Bueno, aquí tenim mitjans... Voy. Aquí hi ha duros. Que vaig fer un curs de gestió d'IT a les cotxeres de Sants no fa massa. Ojo, He ficat fetus i òbviament que surten fotos de fetus de bebè. Fotos de fetus, literalment. Vaig ficar fetus, grup de música. Ara sí. Però fan versions, veritat? És que jo els he escoltat. No. Fan música pròpia. Ja està, fonadíssim, fonadíssim. Bueno, estic tenint molts problemes. Aquí estan. Mira, que són aquesta gent, que ara clicaré aquí i diràs, veuràs la foto en gran? No, vas a la seva web. Però seria d'aquesta gent. Hòstia, és que jo crec que estaríem a favor de moltes coses, no? Tenen molt d'estil. Sí. Gent molt maca. Gent de vestir Fred Perry. Aquest tio té pinta de ser, tenim a la llet, però és un tros de pa i espectacular. Sí. Jo em posaria d'acord amb el look anys 60 Beatles de l'Adrià. A mi m'agrada les pintes. Però per enveja, perquè jo estic mig calb i llavors... Pues ningú de l'audiència ho he notat, jo crec, Ignacio. No? No. Bueno. Sí que si veus l'evolució en el temps... No. Aquí hi ha un fluorescent que em rebota el cartró i em fa una mania editar els programes i veure que és una cosa, però bueno, no parlem de mi. Benvingut a la zona franca. Gràcies. Tu vens des de Sant Andreu. Correcte. La Nova Gràcia. Ja els agradaria als graciencs i als europeistes. Em sap molt greu. Parlant de futbol, quants dies has estat celebrant l'ascens de la UEFA? Perquè seguint per xarxes han sigut molts. Massa pocs, la veritat. Massa pocs? Massa pocs. Sí, perquè he de confessar que el dia de l'ascens, o sigui, no el de la celebració i de la rua amb els jugadors a Orfila, sinó el dia que en el camp es va saltar el camp, per coses de la vida, jo aquell dia no vaig poder ser. Em va tocar molt el pit. Jo estava amb un FOMO increïble, però bueno, el següent cop hi era amb totes les de la llei. Com a mínim vas capitalitzar l'ausència? Vas dir, bueno, he tret 4 duros, no... jo què sé. No, eren problemes emocionals. Estàvem una mica baixos d'esto i vam decidir que anar a alcoholitzar-se sense sentit animant això potser... Era l'opció fàcil, però no la més reparadora, i vam decidir curar-nos en salut. Una resposta molt madura, Sí. Jo hagués saltat despullat al camp. Eres muy maduro para Sí, per això hagués saltat despullat i molt borratxo al camp. Abans que s'acabi el partit, de fet. Molt bé. He vist molts vídeos i moltes fotos. Ninguna te l'ha pispat Macarena Olona per dir aquí viendo el Sant Andreu des de... És que la odio molt. Aquesta dona, ja l'odiava per lo que representa, no? Però el tema és que jo estava fent una de les moltes cobertures que he fet i em vaig desplaçar fins a Astúries, a 2 poblacions diferents, per cobrir el fenomen de la Vuelta i com a tot puta Espanya estava literalment la gent anant amb banderes palestines, mostrant el rebuig cap a la CRIP Israel Premier Tech, que al final ja no tornen a participar a la Volta a priori, perquè crec que va estudiar notícia. Igual que enguany Espanya no participa a l'Eurovisió, doncs bueno, al final la mobilització diuen que no, però s'aconsegueixen coses. Anem 1 a 1. Correcte. Amb qui? Contra el Macarena Olona o contra qui? Contra Eurovisió. Contra el perro. Llavors el tema és que jo estava ja cobrint allò i vaig veure una situació molt violenta on un guàrdia civil que no li pertocava va agredir a un paio que li va dir, oye, identifícate, dame el DNI, i el tio va dir, però ¿por qué? ¿Qué he hecho yo? I el mosso es va descontrolar d'una manera... el guàrdia civil es va descontrolar, se li va anar la flapa, com és habitual, a aquest perfil de gent, i van agafar i el tiren al terra tal i qual, i clar, jo vaig penjar aquest vídeo i alguna foto a X, Twitter i Instagram,
I la Macarena Olona, com que sempre té, no sé, té una perversió, té un somni, un mit amb les forces de l'Estat, jo crec. Sí. Llavors decideix tot el que és policia, Mossos, tal, hòstia, els hem de defensar perquè són la nostra, o no sé què, la pàtria, Espanya, tal. I decideixen d'on d'agafar i agafar un frame meu i publicar-lo i treure-ho de context i desinformar i dir no sé què, a sobre atacar-lo, perraflauta, no sé què. Hòstia, doncs abans perraflauta que si apliques un normal com tu. Si ves la imatge, el Guàrdia Civil té com el plec aquest de la nuca que se li fa. Sí, el Michelin del clatell. Els terneros hormonats, quan els tenen a les granges, que els fa aquí com un plec. El vídeo és molt molt patètic perquè és un tio de 120 quilos agafant a un de 65 Què dius, tio? i se'n va al terra amb ell de manera molt ridícula. I cau el Guàrdia Civil. És molt ridícul, és molt ridícul. Una manyoca. Sí, 100%. No. 100%. T'ha pagat ja el que et pertoca? No, perquè, bueno, parlant amb l'advocat pertinent, es va decidir que podia quedar en algo molt ambigu. I jo, com que ambigu? Però si aquesta tia m'ha pres el llesto, ha tingut no sé quanta repercussió, a sobre està difamant, mentint, i m'està prenent. Vull dir, que no és que sigui Josep Maria @23452, vull dir, és Macarena Olona, saps? A priori, abogada del Estado, llavors dic, hòstia, pues... Sí, és veritat. Toca't els nassos. No recordava que era abogada de l'Estat. Sí, abogada del Estado, Xbox, fatxa fins que es mori segurament. I somni humit dels divorciats fatxes de més de 50. Macarena o Lona, que està por ahí. És una cosa. Que a una universitat de Granada, crec que va ser Granada, en un míting, la tia va anar a fer un míting a la Facultat de Dret sabent que la part de les esquerres d'aquella universitat li feien un contra d'esto, una contracció, un piquetó que fos, i la tia es va abraonar contra els manifestants per justificar les càrregues policials que posteriorment van fer la Policia Nacional. Cap aquí, cap als esquerres sempre. Sí. Una filla puta de manual. Normalment la gent estudia algo i quan no li va bé es passa a la informàtica, que són ja pasta, gansa, ara mateix. Tinc entès que vas fer al revés, que et vas posar a estudiar algo relacionat amb la informàtica i que en algun moment vas dir la vida econòmicament tranquil·la i exitosa no és per mi, al periodisme. Això en quin moment, o sigui, quants amics et van dir que estaves boig? A veure, sí, molta gent m'ho diu, m'ho han dit i segurament m'ho diran, però el tema és que jo quan tenia 16 anys, havia de prendre la decisió típica, no?, de què vaig a fer? Un grau superior, un grau mig, universitat, tal. Jo, en aquell moment, per circumstàncies de la vida i termes econòmics, entre d'altres, m'havia de ficar al mercat laboral quan abans i vaig decidir que la millor manera era un FP. Vaig fer informàtica perquè era fill únic, no tenia germans, en aquell moment estava a Windows XP i tal, i se'm donava bé, i el típic, no? Nen, maquinetes, videojocs... Lo de canviar la RAM, tu mateix... Sí, la RAM, el típic, amb 11 anys, no? Jo no sé fer-ho amb 33. Bueno, doncs l'únic enginyer de la taula ets tu, o sigui que fes tu mirar. Llavors, el tema és que vaig decidir estudiar jo, però més endavant, el 2017, amb tot el tema de protestes 1 d'octubre, independentisme o sentència, es crea en el seu moment amb diverses persones un canal Telegram que es diu l'Alerta Canal, l'alertacanal.cat, que és una web, però també un canal de Telegram que aconsegueix molta volada perquè som diversa gent de forma voluntària, on jo m'incloc una mica més tard, no som dels fundadors, però m'hi acabo incloent, i al cap d'un temps que bàsicament hi havia diversos rols, no? Un porta la web, l'altre busca la informació, l'altre fa publicacions, i a mi m'agradava estar on passaven les coses i explicar el que passava perquè ho havíem vist als meus ulls, no perquè estava jo reproduint un vídeo de Twitter descontextualitzat o de qualsevol xarxa social, i jo anava als llocs i tal, i del 2017 al 2019 em dedicava a fer això amb l'Alerta Canal de forma voluntària, fins que el 2019 dic, hòstia, m'agrada molt això, tio. Em vaig a comprar una càmera. Per què no? Encara no tenies càmera, anaves amb el mòbil. No, anava amb el mòbil tal qual, sí, 2017 al 2019. I és veritat que abans del 2016 ja havia tingut una certa sensibilitat amb temes socials, com per exemple l'habitatge. Vale. En el seu moment, a Gràcia hi havia hagut el desnonament del Banc Expropiat de Gràcia, ja fa uns anys, i jo ja estava bastant implicat. I el tema és que això, del 2017 al 2019, vaig jo amb el meu mòbil per allà amb l'alerta fent coses, 2019 compro la càmera, i el 2020, ja uns mesos després de la pandèmia iniciada, em trobo que hi ha una ajuda econòmica a través del fons Next Generation de la Unió Europea per
fer-se autònom amb gent que tingui un cert projecte iniciat o amb una intencionalitat d'emprenedoria. I, bueno, m'hi vaig voler adherir, m'ho van donar i vaig decidir ficar-me a tope amb el tema freelance. Que guai. Clar, jo des del 2017 al 2019 havia conegut amb molta gent del sector que es dedicava al periodisme perquè sí que havia estudiat allò. I bueno, doncs em vaig anar formant una mica, tal. Evidentment no em sé el codi deontològic de periodisme de pe a pa, però sé que hi ha uns mínims com els titulars clickbait, moltes maneres de funcionar que no s'han d'aplicar a l'hora d'informar. I res, doncs, una cosa va portar l'altra, em vaig fer autònom i bueno, vaig fer un dia una cosa per TV3, una altra per l'Agència Internacional i vaig anar fent i a dia d'avui segueixo com a autònom encara, 6 anys després. Molt bé. Això sí que tinc d'aplaudir. Sí. Què creus que t'ha ensenyat la Universitat de la Vida, llavors, que es deuria ensenyar a la Facultat de Periodisme? És que la Universitat de la Vida, el periodisme, dius? Sí. Però de la O sigui, què has après tu a base d'hòsties, bàsicament, per dir-ho finament? Però és que jo he après a base d'hòsties de petit. Aquí està la cosa. Hòstia. Avui no dones una, No, camí que obres, camí que trobes. Però d'hòsties de la vida per dificultats, no d'hòsties literals de que no tinc pares agarrasors. Vale. No, bueno, reformulant llavors. Sí, no passa res. Reformulant. Ja estic. Reformula, perquè avui la fórmula... Aquesta entrevista la fas tu, ja. Llavors, què creus que es deuria explicar a les facultats de periodisme que tu has après pel teu compte i que creus que no s'estigui explicant relacionat amb el periodisme o el fotoperiodisme? Vale, crec que bueno, s'ha de tenir... s'ha de ser viu, t'ha d'agradar, és una feina però també és una, entre cometes, una forma de vida, depèn de quin tipus de periodisme et vulguis dedicar. El respecte a les persones sobretot és molt important. Que tinguis una càmera o un micròfon no et dona dret a d'alguna manera envair la intimitat d'algú on un moment que tu saps que no està bé envair-la. Vull dir, evidentment, doncs, si està sortint del jutjat una persona per un cas de corrupció i ja no sé quanta premsa, pots gravar perfectament, perquè és una cosa d'interès públic. Bueno, i també hi ha algun que s'hi fa una miqueta al Millet, al Negreira, quan es va tirar al terra, també fan aquesta cosa. Sí. El Dani Alves, quan va entrar, jo estava allà quan va sortir de Cambrians. Bueno, o per exemple, el tema és, jo per exemple, en molts desnonaments em trobo que sempre, quan he anat a desnonaments, que he anat a molts, doncs vas una mica abans, parles amb les persones del sindicat que són qui tenen un vincle o un cert coneixement amb la persona afectada, escolta, tal, que m'agradaria parlar amb ell o amb ella, ja soc aquesta persona, em dedico a això, faig això, i tenir una mica de tacte, perquè... Sí. Al final és fer que l'altra persona no es senti deshumanitzada, al final. Clar, deshumanitzada. O mercantilitzar una miqueta la informació. I un cert permís, i que entengui que no l'estic gravant per treure-la pel morbo ni per la... al programa de la Susana Griso de la tarda, saps què vull dir? Vull dir que estic fent això perquè, hòstia, t'ha passat això, i si tu ara surts d'alguna manera emocionada perquè, mira, t'allarguen la moratòria del desnonament, o et pots quedar a casa teva, o t'estan fent fora, tot això ho documentes, ho ensenyes, i això, al final, és qüestió de remoure consciències i de denunciar el que està passant. I llavors ho has de fer doncs, amb uns permisos que no sempre són verbals, vull dir, amb la mirada tu ja... Ja veus com van. I ja et diu, i t'està donant permís, saps, la persona? Vull dir, però hi ha gent que va als llocs, no diu res, no parla amb ningú, va amb una gorra i amb unes ulleres de sol, i pa, i dius, home, doncs potser no. Seràs un fotògraf tècnicament brutal, o una fotògrafa tècnicament brutal, però tens l'empatia al darrere, saps? Els fotoperiodistes, ho deia abans, mig de conya, mig en sèrio, sou segur, vinga, els periodistes que més heu d'invertir en material per poder treballar. Bueno, els periodistes d'Esport de TV3 han pagat molts gintònics. A veure, que potser sumem 30 anys de borratxera cada nit. Sí, pot ser. Normalment, tu quan surts a fer un reportatge, amb quant d'equip vas? Perquè la gent es pensa que aneu amb una càmera i ja, i pel que veig aneu molt equipats. Depèn molt de la cobertura, evidentment, i de la intenció que tu saps que aniràs a fer en aquella cobertura concreta, perquè si vas a fer foto faràs unes coses, si vas a fer vídeo faràs unes altres, portaràs un micròfon o no, hi ha moltes casuístiques. Però, per posar-nos en context, clar, en una cobertura concreta, ara t'ho diré, però fa poc ens hem d'agafar amb els meus companys de pis una assegurança de la llar
i vaig calcular que tenia només en objectius, en tot el meu equip, o sigui que pot ser des d'un armi antibales a un casc antibales a... Tens armilla antibales? Ja en tinc 3, sí. Bueno, perquè una és meva i les altres 2 un fotògraf me les va regalar perquè ja no aniria més a conflictes i em va dir si alguna pots aprofitar ets tu. I jo, vale. Hòstia. Llavors, si algun cop he d'anar a algun lloc, esperem que no, però si hi ha algun lloc on la puc arribar a requerir, és que jo molts cops me l'he portada, l'armilla, i no la utilitzo. Però me l'he de portar per si de cas. La gràcia està en no utilitzar-la. Clar, el tema és que tu et fots a llocs, però que en principi no ha de passar res, vull dir, llavors, per millor si passa que hi ha un atac o passa el que sigui, doncs tu poses per la teva seguretat, la portes com al lloc, però molts cops no la fas ni servir. I amb això que de l'import o els diners que puc portar, doncs jo vaig fer un càlcul l'altre dia que potser m'he deixat en càmeres, objectius, armilles antibales i bateries, targetes SDs, discs durs, ordinadors, més de 27.000 euros. Déu-n'hi-do. Ho vaig calcular bastant a l'entrada, No estava mal tirada la de l'entrada d'un pis. No, és que quan ho has dit, estava a punt de dir, ojo, pues és que per què van els trets? Cuidao. Parlaves de llocs on puguis utilitzar una armilla antibales. Has estat a Cisjordània fent reportatges tremendos. Sí. Com vas poder entrar allà? Vull dir, no crec que s'entri o realment pots anar tranquil·lament a Cisjordània. Bueno, el tema és que la Cisjordània ocupada per Israel des de fa molts anys, doncs bàsicament hi pots accedir, però perquè al final Israel et permet accedir-hi per demostrar una suposada regió llibertària, democràtica, som occidentals. Llavors, d'alguna manera, tu demanes el teu permís de premsa, que t'ha d'acreditar-te. De fet, va ser molt curiós perquè l'últim cop que vaig anar, que va ser aquest darrer octubre, vaig estar a Israel i a Cisjordània, i vaig anar amb un amic. Ell mai havia estat a Palestina, i jo sí. I ell, potser a les xarxes socials és molt més neutre, vull dir, no publica res. I jo he fet a saco de cobertures de Palestina a Barcelona, vaig anar a Astúries a lo de la Vuelta, vull dir, surtes en un perfil i saps de quin peu calço, no és difícil. I a mi em van donar l'acreditació i al meu company no li van aprovar. Se sap per què? És veritat que creiem que és perquè la persona que se li va assignar com a contacte de premsa d'allà per d'esto li va posar com unes traves molt estranyes i a mi no em van posar això, però com que ja havia entrat prèviament, suposament més fàcil perquè ja tenen com en l'òrbita. Però a mi, no sé, si m'haguessin de revisar el meu contingut potser dirien, oye, doncs potser no el deixem entrar, però no m'ha passat mai. Però tu quan vas allà estàs vigilat d'alguna forma? Entenc que sempre estem vigilats per Israel, però... Sí, perquè tenen un software molt sofisticat que... Exacte, quan estàs allà, que excepte Antonio Baños ha controlat a tot el carrer independentista. O sigui, tu quan estàs treballant, o sigui, entenc que hi ha gent que està vigilant a què fas foto i què no? Això pot arribar a passar en tours o en cobertures concretes que Israel et diu, vine cap aquí i fem això. Per exemple, en el seu moment no hi ha hagut cap periodista occidental que hagi entrat per si sol a Gaza. Cap, és que no existeix. Però sí que va haver-hi com una intentona d'un tour molt exclusiu on va anar la tia aquesta de la CNN o de la Channel... Sí, de la CNN. Crec que va ser CNN i la Clarissa Wars o alguna cosa així, o és igual. I la tia entrava, però estava acompanyada tota l'estona, vull dir, això era com van poder gravar les primeres parts de Gaza com aconseguides conquistar per hi havia un edifici en peu de mira, Feli, sí, clar, està super de peu, mira. De fet, jo vaig estar en un dels tours per veure com era que es deia, on l'exèrcit d'Israel portava a la premsa als quibuts on a priori van entrar el 7 d'octubre de 2003 els de Hamas. I al marxar et donaven bales perquè te les emportessis. Em van donar una bala i em van dir, mira, és una bala de Hamas, com perquè toqui dins el relat que s'expliquen ells. Que guapo, no? Bueno, tan guapo. Està guapíssim. Ojo, que si la fiques a eBay potser treus un llaç. Tan guapo que quan em vaig oblidar de treure de la maleta, arribo a l'aeroport, em sona, jo cagadíssim,
jo, estic detingudíssim. Explica que és una bala de Hamas a l'aeroport de Tel Aviv. Clar, és que a Tel Aviv literal. A Hamas Ammunition, saps? Jamás Ammunition, nen. I jo dient... I jo, uau, no. No tinc armes, no tinc res. De veritat, me l'ha donat un company teu allà als quibuts, no sé què. I bueno, em van dir, no problema, és perquè no té un partit d'Espanya i tinguin res allà. I jo, vale. Estan acostumats a que la gent vagi amb armes com si fos allò el viejo oeste, saps? O sigui, és molt fort. Ayer he fet fotos que van duríssimes. O sigui, recordo una foto d'un senyor que entenc que deu ser de Hamas o d'alguna milícia amb un passamuntanyes i darrere té AK-47. No recordes ben. Això és Síria. És veritat, va ser Síria. Vaya. Va ser Síria, tens raó. I aquí em vaig trobar els altos del Golan ocupats per Israel, els sionistes de la IDF. És que me'n vaig trobar per allà, com qui fa un cafè, mira, hola. I sí, ens van venir a dir cosetes. O sigui... Sí, bueno, clar, a Síria hi ha una part ocupada. O sigui, Israel es menjarà tot el que pugui menjar-se al seu voltant. No t'hem avisat, però ell és el nostre... Què tenim, què? És el nostre mànager, llavors... Pot intervenir sempre que vulgui. Vale. Estem mirant, l'any que ve li ficarem un micròfon amb Bluetooth, a veure si així podem microfonar. Però ja pel Bluetooth ho sabreu. no et preocupis, no et farà res. No. Perfecte. Però no és d'Israel, no és una espia, no? No. Que sapigueu, també t'ho dic. De moment, crec que no. A veure, si paguéssim bé, potser. O sigui, aquella persona que no sé de quin grup és, sincerament, a la que fas la foto, sí. Clar, com et guanyes la confiança d'aquestes persones per convèncer-los que no ets de l'enemic? Vull dir... crec que les fotos que hem vist en passamuntanyes d'un tio amb armes eren a Síria. Jo soc amic d'un noi que és un documentalista que viu aquí, que es diu Luay Al-Basha, que és d'origen i d'ascendència síria i palestina alhora. És a dir, els meus amics d'Israel, bàsicament. Llavors, doncs, jo vaig anar amb ell a Síria i clar, doncs ell entén l'idioma i clar, per què vam anar a Síria? Per documentar la caiguda del dictador Bashar al-Assad i el canvi de règim, que també diré, el que s'ha ficat no és que sigui aquí el papa, saps? Llavors, doncs, bàsicament, ell, a l'entendre's amb la gent d'allà i anàvem amb un familiar seu que ens portava pels llocs, a lo fixer, entre cometes, doncs, d'alguna manera, doncs, clar, era tot molt més avantatjós, els explicàvem qui érem, què fèiem allà i ens, vam tenir accés a molts llocs que jo, havent anat jo sol, no hagués pogut fer. Però, evidentment, el fet de saber que eren siris amb qui anava jo i l'idioma i tot, doncs, va sobrat pels llocs. Sí. No, Síria és un país fascinant. És com si de cop et ve... Sí, perdó. No, sisplau. És com si et ve un reporter d'una televisió americana aquí, doncs potser hi haurà una manifestació on el sindicat d'habitatge o el CPC o qui sigui estarà fent no sé què, doncs potser aquesta persona no es pot acostar a fer una foto si no va amb algú català d'aquí que li diu oye, que estem fent aquest reportatge és per mostrar el que sigui, no? Llavors, doncs, al final, la gent local és la que et porta en aquests llocs. Si algun dia ve la CNN, que sigui el Marc. Evidentment. Sí. I que ens digui ell ja. He fet una mica de recull de llocs, direm, xungos, situació geopolítica on has pogut estar, entre el que està Cisjordània, Palestina, està Síria, està Ucraïna i està el 9 d'octubre a València. Més per confirmar que una sospita que per preguntar, és d'aquestos que he dit València el lloc on més has patit per la teva integritat física? És bastant fort, però és que diré que sí. Sí, no. Perquè... M'imagino. No era una pregunta de broma, volia constatar-ho. És que jo ho vaig dir en una entrevista amb l'Helena García Melero al Tot es mou un matí. Hòstia. Que era, de veritat, jo he tingut més dificultats per fer la meva feina a un desnonament a 3 carrers de casa meva. Ara, aquell exemple no el vaig ficar en aquell moment, però el puc ficar ara. O a una manifestació de feixistes a Catalunya o a qualsevol país d'Espanya, a qualsevol ciutat d'Espanya, que no a una guerra on a priori et pot caure un bombazo a 700 metres, saps?
Ja, el problema és que saps que la gent que et tenia a agredir és molt amiga de la gent que t'hauria de protegir, llavors estàs Correcte, completament clar, hi ha una- indefens. Vull dir... Sí, total. Sembla que havia llegit el guió. És just la següent pregunta. No hi ha... Sí. Ai, sí. És que no m'ha llegit. Increïble. Quina És que llegeix en diagonal. Quina sinergia. Ara haurem d'allargar més perquè el podcast s'està retallant. No li diguis això, per favor, no li diguis això, que jo havia de sopar. Repreguntant una mica el I que, tant, el i tant. que, el que comentava el Guillem, que és el que realment posa en el Fem, paper. O sigui, en les manifestacions, la policia us té fitxats? Vull dir, sabeu qui sou? Mira, ahí está el melero, le vamos a reventar las costillas ahora cuando pase por aquí un porrazo. O no és tan així? A València a mi no m'ha passat, però jo és veritat que a mi, en diverses ocasions, gent de Vox Catalunya, gent d'entitats rotllo, i això és de veritat, s'ha acabat, o per exemple, qui més va ser, tio? Bueno, i el propi Abascal en un míting, a mi se m'ha assenyalat diverses vegades perquè Però Abascal, en plan, dient, mira, ahí está... remuntem a 2021, crec que era el febrer. Jo vaig... Era un diumenge, ¿vale? Era un diumenge, i aquell cap de setmana hi havia molts mítings perquè eren les eleccions de Catalunya pel Parlament de Catalunya, que era on va entrar Pere Aragonès per Esquerra per Catalunya, Republicana de Catalunya. No me'n recordava. I Vox és quan va entrar al Parlament amb pocs escons, però va entrar. Vale, doncs jo estava fent un recorregut per diversos mítings de Vox. I aquell cap de setmana hi havia molts mítings. I vaig dir, buah, no sé quin poble, no sé on, no sé quan. I entre totes aquestes localitzacions hi havia Sabadell. Jo vaig dir, home, és sabut i per saber Sí. que La Manchester. Sabadell és un niu de fatxes. La Manchester de Catalunya. I vaig dir... Això es diu. Sí, ja sé per què m'has dit, ja. I vaig dir, vaig cap allà perquè si ha de passar alguna cosa, serà allà. I vaig encertar de ple amb la Diana al mig, vaja. Vaig anar allà, a més, Parc Central del Vallès, era una cosa superampla, allà un cordó de Mossos ha de ser molt ample per tallar el que sigui. Doncs què va passar? Que les entitats d'esquerres van anar com a boicotejar el míting de Vox, els Mossos estaven allà per intentar ficar ordre. Què va passar? Que els antifeixistes van decidir tirar-los aigua a l'equip de so dels de Vox per inhabilitar i evitar que... Sí, 3 punts per Gryffindor. Sí. I el tema és que al cap d'una estona, doncs què va passar? Que càrregues policials, no sé què, i bueno, doncs aquell dia jo vaig fer uns vídeos que només érem jo i un altre noi, el col·lega estava fent fotos i jo fent vídeos. Clar, allò es va publicar, va sortir per tot arreu. L'endemà d'allò hi havia un míting al Carmel, aquí a Barcelona, on hi havia els dos grossos, hi havia Santiago Abascal i Ignacio Garriga. El Carmelo, que diuen ells. El Carmelo. El caramelo. Llavors jo estava per allà i, clar, tots els activistes fatxes que estaven en Vox allà també estaven al Carmel aquell dia. I m'anaven assenyalant, hombre, Melero, què tal, no sé què, no sé quantos. I jo flipant dient, però com sabeu qui soc, saps? I res, i al cap d'una estona estàvem fent unes declaracions a premsa i quan acabem de gravar em venen Garriga i Abascal. Hòstia. Això ho podeu consultar, vull dir, fiqueu en Santiago Abascal, David Melero a Google i surt a la Laura Rossell entrevistant-me Per què no ho he trobat? a Catalunya Ràdio. Quins bons temps amb Laura Rossell, per cert. Sí, la veritat és que sí. I bueno, i de Espera't un sobte, bajón amb això. i de sobte d'això em diuen, oye, tu, te pasaste mucho, perquè es veu que els hi va fer mal els vídeos que vaig fer, perquè diuen que els deixaven com molt en evidència, no sé què, bueno, clar, és que si fas això, pues és lo que hi ha, periodismo, welcome to the club. Sí. I llavors, doncs, bueno, pues, els van demanar a uns polis nacionals que estaven per allà, oye, sisplau, agafeu aquest home i identifiqueu-lo. I em van identificar un policia nacional per la cara, és que això hi ha un vídeo de BTV que es veu, i jo en plan, i em diuen, qui ets? I jo, David Melero, periodista, i em diu, no sé què. Jo, no, és que estan molestos per això i això. Ja me'n dia, vale, però o sigui, estem dient que Abascal i Garriga, o sigui, estem dient que un odontòleg de Sant Gervasi pot dir-li a un policia, identifica este... Dos policies rebeldes, perquè es creuen que són els seus esquadristes i que a vegades es deixen ser-ho. Bueno, és que m'han identificat dos nacionals de paisà que estaven allà on entenc que controlen una mica la moguda a nivell de seguretat amb Abascal. Perquè si no estaven allà per res. Uau. Estar tan rodejat de feixistes constantment et fa tenir-los més por o que et facin més gràcia?
Potser, et seré franc, vale? Et seré franc. Potser... Vas a ser Franco? No, bàsicament, més que por, és com a angúnia i fàstic i saber que ho fan per intentar-te morir i que si no t'amoreixes una vegada ja com que et deixen en pau, no? Vull dir que ja són vàries les vegades, no? Vull dir, molts periodistes que fan feines d'aquest tipus i enfoquen en aquest tipus de gent han tingut moltes troballes amb aquesta gent. Jo què sé, Fonsi i Loaiza van a presentar un llibre a la Feria d'Abril de Madrid, o no sé quina fira, potser no va ser la Feria d'Abril de Madrid, però va ser una fira a Madrid, i li va venir don Alberto Pugilato. Hòstia, que fill de puta aquest, Sí, tremendo. A increpar-lo i a cridar-lo. Que després fa metro. Sí, fa metro 65. Tap històric, sí. Hauríem d'enfocar cap avall el micro. Clar, no arribaria, vull dir, o bueno, saps aquelles poltrones del Burger King pels bebès? Doncs correcte. Ho ell per aquest podcast. Bueno, i això... Tampoc per més acudits, tampoc tinc ganes. Bueno, bàsicament això, que són moltes vegades l'intent de censura, l'intent d'atemoritzar-te, d'assenyalament, de missatges per privat a les xarxes socials d'amenaça, a veure si d'alguna manera t'empenya, no puc seguir per aquí perquè un dia prendré mal. Doncs per sort, he tingut la sort que encara ningú m'ha fotut una hòstia, com sí que l'han fotut a Jordi Borràs o a altres persones. Correcte. Per tant, doncs, de moment... Doncs bé, però t'arriben aquests missatges de te veis en fotos com salga mi cara, te reviento? O... Perro, rata. A veure, no m'han arribat del pal de ¿dónde vives? Vamos a quedar, això no. O no m'han arribat fotos de en tu dirección de casa, però sí que és la teva adreça de casa teva, no sé per què castellanitzo de sobte. Bueno. I res, això, llavors, doncs, bàsicament jo vaig a la meva, faig el que crec que he de fer i ja està. També és això, no? Quan he dit abans el d'esto de... Bueno, jo les hòsties de la vida ja les he rebut abans. Vaig com... És veritat, he estat en entorns concrets, complicats, i d'alguna manera doncs, vas una mica preparat per aquestes coses. Cuando tú vas, yo vengo, que de no. Cuidado. Gran temón, per cert. Què? Cuando tú vas, yo vengo... Temón, cuidado. Es parla molt poc. I en té un altre que no recordo, que bueno, és igual. 1.142.127. Et diu algo com a periodista este número? 1.142.127. Són les reproduccions que va treure Macarena Olona amb la meva foto? No. Molaria, això. No. 1.147.000 els vots de... No ho sé. No, són les multes que es van posar a l'estat espanyol per saltar-se el confinament. De totes les multes que es van posar a l'estat espanyol, crec que tu tens la més divertida. Ojo, la ràtio, és un 2,5% de la població espanyola. Va ser molt heavy, tio. Moltes multes, Ens pots explicar això? Vale. David, justificat davant de càmera. No, és que em justifico i les vegades que falti, família. Vull dir, jo estava... Fent la teva feina. Estava fent la meva feina amb una càmera, amb el carnet de premsa, amb tot, i jo estava, doncs, crec que era recentment començava a veure el toc de queda, que ja no era tant toc de queda, l'aglomeració, i anava a veure com estava l'assumpte. I vaig veure en un lloc tal, i és que no vaig ni gravar res, perquè anava... No, vas dir, vaig a fotre'm una birra, No vaig arribar a fotre'm la birra, per desgràcia. Però perquè va arribar la policia... Però on vas anar? Era un intent de rave no sé on, que jo no sé per què estava allà, la veritat. No ho negaré. Bueno, per la festa una miqueta. Vas portar la càmera, vas dir, bueno, per si de cas. Per si de cas, pues tengo el salvaconducte, no? I vaig anar. I estic allà i em diuen... I m'identifiquen i diuen, però a veure, que estic aquí per feina, tal i qual, mira, sóc això... Que et van dir, a veure el carrete i ni una foto vas fer, llavors, clar. Clar, perquè acaba d'arribar, em vam animar la patrulla. Tu vas a la mà i... A ver, passa les fotos. I els pantalons, dient, jo venia aquí a treballar, la càmera està allà. Clar, o sigui, senyor agent, si us plau. És que estava fent recerca i he trobat el titular que deia el fotoperiodista David Melero multat després d'assegurar que venia de cobrir una festa il·legal. I és... el titular és màgic. És que, clar, vull dir, jo estava... No, jo és veritat que jo anava allà amb una intenció concreta, que era a veure què passava,
Però, No, això, tots estaven allà així, Era el pla de tots els que havia allà. A veure què passa. Què estan fent aquí? I bueno, a veure, jo anava acompanyat amb dos... O sigui, jo m'anava a anar... Aquell dia no dormia a casa meva, dormia a casa d'una altra persona. Casualment. Casualment. I... Si ja t'he vist padio, sí, Galero. Ja sabia per on anaves. Des del primer moment. No. A veure, jo en aquell moment vivia, crec que o a Sant Andreu o a Navas. I aquests amics meus vivien a Vallvidrera. I clar, doncs, de camí el cotxe ens vam trobar i vaig dir, ojo. A veure, i bueno, doncs va venir la Guàrdia Urbana i em va dir, xavalín, multa. Jo, bueno, la vaig recórrer i crec que al final no me la van clavar, me la van perdonar. Sí, perdonàvem bastant. Sí. Això és per l'excusa. Mon pare li va passar també. Això és per l'excusa ja algú va fer, vinga, va. Crac. Sí, vaig dir. dir. Vaig dir, mira, tio, estic aquí fent la meva feina i ja està, saps? I, bueno, no vaig fer cap foto, evidentment, ni vídeo ni cap res. Durant la pandèmia també va ser notícia, va sortir als mitjans, Jo per la també. teva faceta de PD, de punxadiscos. DJ. Sí, Catalunya, però va decidir aquí fer ric i es va decantar pels stay homes. Pobret, com a Quina és la segona pitjor decisió dels catalans a l'última dècada? Pobre stay homes, em dóna la sensació que estan deprimidíssims. És a dir, Que no sabeu estàs gestionar-ho. afirmant que la primera pitjor decisió de Catalunya és... És haver fet ric a stay homes en lloc de tu. Sí, correcte, sí, perquè, joder, jo ho necessito també. Clar, i ells no. Les fotos Ells realment no es fan soles, tete, vull dir... Passa bé. Clar, fes-ho. Aquests estan muntats en el Bitcoin, segurament. En el Bitcoin. Ja no... Són d'estos que et diuen, no, rune. Has de meter en rune. Sí. És la segona moneda. És la del Rune és la Llavors, pel·lícula aquella. la- La segona pitjor decisió dels catalans. Doncs suposo que... És que potser em furen una mica, Però m'és igual, jo soc el que soc i no Endavant. tinc res. Idolatrar a Carles Puigdemont, massa del compte. Per exemple. Trobaràs amics. Per exemple. Trobaràs, sí, hi haurà molta gent que te recolzarà amb aquesta... Sí. Quina és la foto que no has pogut fer pel que sigui, perquè a l'últim moment ha passat alguna cosa i no has pogut fer i has dit, me cago en la puta. La mar salada, La de pista, la d'aquesta que hem vist. Sí, la de dir, ho tenia. Una foto que no hagi pogut fer, Tenia Garriga xupant-li la bascal aquí i ha passat un cotxe i de repente no... Ostres, doncs creu-me que no ho tinc al cap. És que crec que no ho tinc al cap perquè intento com que faig la meva feina i com que intento no fustigar-me molt. És veritat que, doncs, evidentment, vaig a llocs i passen coses, i potser, doncs estava allà i per què no tenia aquesta foto jo, saps? Però, hòstia, és que no t'ho sabré dir. Sí, en algun Veure moment Shakira passant i voler fer la foto i mira, per ahí va Shakira. tinc alguna foto de Shakira. Tens alguna foto de Ja hi Shakira? passarem, això, quan vulgueu. Mare de Déu. Com vulguis. Shakira. Com vulguis. Bueno, en el meu... En la meva època de... Bueno, com si fes aquí 50 anys, saps? En el meu timing de descobrir diversos àmbits de la fotografia i del món freelance, doncs, en certs moments, a pena meva, perquè no és la disciplina que més m'agrada, doncs he fet alguna cosa pel món de la premsa rosa. Pots ficar unes campanes o un batums o alguna cosa així que fiqueu... No tenim tants efectes, no toqui. Premsa rosa? Ignacio, entro jo el teu guió i el toco? Aquí, quan... Bueno, el tema és que... Literalment és com fer el programa de Barcelona amb TDA. Fica el que sí. Vaig anar un cop a... Arregla-ho, per favor. No tens vergonya. Faré un podcast amb el Marc a partir d'ara. Vaig anar un cop a l'aeroport de Barcelona perquè suposadament, mentre passava això de Piqué deixava el Barça, El Piquetón. Piquetón, tema de Hisenda amb Shakira, doncs vaig anar a l'aeroport de Barcelona i sí, li vaig fer unes fotos ben boniques i ja està, vull dir, sense més. Molt bé. I això és el meu... Molt bé. El meu cara a cara amb Shakira. La Shaki, no?, que dieu la gent que coneix. La Shaki és una persona que s'ha vist cara a cara amb l'agència tributària i ha guanyat.
Bueno, també va perdre... Compte. També va perdre en el passat, però ara només sembla que ha guanyat, però va perdre també. Però va perdre, però després ha remuntat. No, va haver una que va perdre del tot, però s'ha quedat amb la imatge de que ella... Jo veia que Sí, ella va acordar un pagament amb Hisenda. Però després... No, són dues coses diferents. Són dues coses diferents, crec que és la mateixa. La primera ve acordada i ella paga i reconeix, la segona no, i ha fet un gran post contra la Hisenda espanyola. Filla puta, t'ha enviat un cop, dos no. Vale. Jo, ja no lloro i ja no facturo, evidentment no facturo com ella, però... No, podia creure que sí. Mira, fixa't que... No facturo com ella, però ojo que a mi aquest any l'agència tributària em torna molta pasta. Et torna molta pasta. Més de la que em puc Anaves a dir 1.000, anaves a fer el... Pues... Són 3 zeros, eh? Són 3 zeros, sí. Són 3 zeros. Oh. Són 3 zeros. I el primer número no és un 1 i tampoc és un 2. Epa! Ojo, agència tributària, que també Pues una comença a perdre, eh? A veure si afecta... Oh, mira, tenim un efecte molt bo. La casa registradora. És una merda que quan fica un efecte està la música. Això de cara a l'any que ve ho hem de treballar. Perquè facturo molt bé a l'IRPF, ho fico tot bé, llavors, pues clar, diuen, hòstia, pobre xaval. Jo mira, sempre que recursos humans que m'ho fiquin bé, sempre em toca pagar-ho. Pues hi ha una part que te l'estic pagant, i content. Què és el que et diu que algo que estàs veient és una bona imatge per tirar? O sigui, saps? Dius, hòstia, Una bona imatge. una bona imatge o dir, he d'anar ahir a fer fotos perquè ahir es donarà una bona imatge. Perquè al final hi ha 3 milions de coses on es pot anar a fer fotos. Bueno, jo estic... m'agrada molt més fer tot el que és documental social de denúncia. Per tant, no sé, no és el meu fort anar a fer fotos o una notícia de la Marató de Barcelona, que he fet un reportatge sobre la Marató de Barcelona. Vigila que ara soc runner, jo, eh? Ojo, que ens trobarem i tot. 30 o 40 anys tens? De quina crisi parlem? Per què ho preguntes? Per la crisi de Ferterrunner. 35, estic 35. És clara crisi de 35. No, jo fa 10 anys ja corria. Ho has deixat i ara 35. Correcte. Però corries per córrer, no de la policia, entenc. No, fugia de ningú. Vale. Corria per propi paviment. També has fotografiat catàstrofes, has estat a diferents catàstrofes. Com és el debat intern, que aquesta m'interessa bastant, aquesta és bona, gràcies, entre el tu fotògraf, i de fet me la va dir la meva parella, ho he de reconèixer, m'ha dit, pregunta-li això. És que sí crec. És un podcast en família, això, al final. Sí. Perquè vegis, soc com Miles Van der Rohe traient-li protagonisme a la dona. Jo cotitzo per fer-li companyia. En fi, com també m'ho va dir ella. Hòstia, nen. Com diferències del David Melero, fotoperiodista, del que he deixat la càmera i posar-me a ajudar, perquè això és molt heavy. Del David Melero persona, no vols dir tu? De l'home, de la persona, no? Sí. Podies haver citat l'home aquell que va fer la foto famosíssima del nen amb fam i el Buah, fort, corp. això, Aquella persona es va acabar suïcidant, al final, aquell fotògraf. Però això és veritat o és llegenda urbana? No, es va suïcidar, sí, és molt fort. Uau. Sí. És bèstia. A veure, mira, podem parlar a nivell catàstrofes. La Dana de València, o per exemple el Cumbre Vieja, al volcà de la Palma. Hòstia, veritat. I jo en els dos em vaig trobar en diverses situacions on en aquell moment doncs, deixes la càmera i fas algo que has de fer perquè ho estàs veient i has de fer alguna cosa. Per exemple, jo quan vaig estar a la Palma, un dels moments que... Bueno, hi va haver diversos moments, però hi va haver un que estàvem gravant una zona arrasada per la lava i hi havia un gat perdut, pobre, un gat que estava doncs, amb els morros cremats, se'l veia dèbil, afectat. I bueno, el vam salvar. Però és veritat que en aquest cas érem els tres, érem jo i 2 persones més, vale? Un fotoperiodista que és també dissenyador, que es diu Jordi Costa, que me l'estimo molt i és el que em fa les exposicions quan jo vaig exposar a llocs, i l'altre un pilot de dron que es diu Carla Rabadà. I amb els dos vam anar cap allà, 6 cops vam fer un documental i tot, i bueno, en el moment de rescatar aquell gat
Doncs va agafar el Jordi amb una jaqueta i el Carles amb les mans intentant rescatar el gat perquè s'escapava, però al final volien portar-lo al veterinari, no? I jo recordo que em diguessin no, tu no, ja som dos, tu segueix gravant això. Llavors, sí, és com la contra, en plan, no, vaig seguir gravant perquè d'alguna manera ja hi havia... Però m'he trobat fotimers de cop de, jo què sé, a la Dana, ajudar a portar aliments a no sé quins pisos perquè la persona gran doncs, no podia baixar fins a baix, era baixar molts cops. Clar, no tenia nevera, llavors doncs, no podia conservar els frescos, per exemple. Llavors, cada dia li portaven menjar. Hi havia com avituallaments als carrers de voluntaris i bàsicament doncs, ajudar això o ajudar algú a ficar la pala. Vull dir, això m'ha passat. Però és veritat que una tasca minúscula enfront dels milers de voluntaris que van desplaçar-se tots aquests caps de setmana posteriors per totes les localitats afectades, Catarroja, Benetússer i Paiporta i milers de llocs més de... milers no. Desenes de llocs on van estar afectats. Sí. Per culpa de la ineptitud de Carlos Mazón. Exacte. Correcte. Carlos Mazón, fill de puta. Que el que hi havia abans era Rita Barberà, que tampoc era molt millor. Però, No. bueno. Però era una borratxa... Sí, el borratxo sempre despertant una miqueta d'llàstima. Rita Barberà, molt decebut en que tota la vida creia que anava a Ginebra i al final era whisky. La van trobar allà a l'habitació, Ja, no? era una botella de whisky. Va ser Que com, trist, que trist, no? tota la vida equivocat. Anirà amb un nord Amb el seu vici. amb un nord o amb algo més de qualitat, no? Sí, Amb un puto tot- whisky. no, tota la vida pensava que era bifíter, de fet, i no, tenia una No, això era la reina d'Anglaterra, crec. Exacte. Beguda de la teva. Exacte. Han explicat agressions i expulsions mentre treballaves al Sàhara Occidental. Hòstia, això va ser bo. Sí, l'únic... Bueno, és igual, m'ha fet un acudit que m'he donat compte que era una mica racista i he parat. L'única devolució calent Sí, has fet... d'un home blanc heterosexual, no? Hòstia. Has fet el pitjor, que és no dir l'acudit, que potser tenia una mica de gràcia, tot haurien fet, ui, tal, i dir-le realment les No, és que intencions ho he de anat a dir l'acudit. i no m'he agradat dir, no? No passa res. Va bé, gràcies, T'he perdona. ajudat, t'he No és ajudat. elegant fer un... Bueno, en fi, és igual. El público perdona. Aquí som més de matar-los quan tracten d'entrar a Nadal. Doncs sí, jo amb un amic, amb un molt bon amic, que es diu Oriol Puig, amb qui em connecta diverses coses i amb qui ell té molt de vincle i bueno, té molta sensibilitat amb el conflicte Sàhara i amb el poble saharaui i he anat molts cops al Sàhara ocupat, als camps d'Argèlia, entre d'altres. Té contacte directe amb el Polisario i bueno, em va explicar que hi havia una situació molt dantesca que estaria molt bé denunciar i documentar, que era el cas de la Sultana Kaya, que era una activista que portava més de 500 dies d'arrestament domiciliari per la policia marroquí en territori saharaui ocupat i que podríem anar allà, que ell tenia les eines i els contactes perquè ens poguessin passar per la frontera de forma il·legal i amb contactes de X i que arribaríem allà, podríem fer l'entrevista i veure del cert el que està passant. I el tema és que vam anar a Agadir, al Marroc, vam estar 2 dies fent veure que érem turistes. Complicats fer això, però bueno, ho vam fer. Portaves una càmera de fotos. Sí, però era ja. I Turistes asiàtics. Correcte, sí. I vam arribar a Tarfaya, que eren 12 hores amb autobús des d'Agadir, i ja estàvem molt a prop de que ens vinguessin a buscar per anar cap allà. Vam tenir a la pota que aquell dia era un partit d'aquests de Champions del Real Madrid i vam anar a un bar on estava tothom veient el Madrid. I clar, tot de locals de Tarfaya, d'allà, i 2 blancs allà amb una càmera parlant un idioma que no era el seu. Doncs clar, ja es fan la paranoia, comencen a fer preguntes, no sé què. Algun parlava espanyol, ens preguntaven què fèiem allà, van veure la càmera, no sé què. Van acabar venint els secretes, a la policia secreta marroquí, els serveis secrets d'allà, i van veure que Oriol Puig, el company, ja havia estat algun altre cop allà. I bueno, entre això de que era periodista, doncs blanco i en botella, aquí no pinteu res, us fem devolució. I ens van agafar un taxi, ens van fer tornar, a mig camí ens van pagar i ens van pagar perquè tinguéssim por i no tornessin i ja està, i vam tornar aquí i ja està. No vaig poder fer el reportatge, però bueno, mira. Però em vaig emportar 2 hòsties, al final. Sí, al final t'emportes alguna cosa sempre, no? Al final sempre t'emportes alguna cosa. Un souvenir, al final. Sí. Per rematar l'entrevista, David, es diu, es comenta, perquè jo m'he documentat molt bé, parlant amb periodistes de diferents rams,
que dins del gremi del periodisme, els que aneu amb càmera en mà, tendiu a Julio Iglesias. O sigui, es comenta que sou de teleobjectiu ràpid, se m'ha explicat fins i tot que teniu el sobrenom de follògrafs, així entre la professió. La pregunta és clara. Esperar per tirar una bona foto o llençar ràfaga i ja escolliràs després quina t'agrada més? I què té a veure això amb el seu fotògraf o no? I això no ho he entès tampoc, Ignacio. Intentaré mascarar-lo Jo em molt. pensava que cobries com una polèmica de coses Jo- que han sortit a les xarxes i al final doncs, has anat per una altra cosa. Sí, era És una tècnica. analogia en que, en fi, intenta hacer un juego con los números Ja que saps dia, que dia Pipi Estrada. ja saps que la tercera capa... En este país se juzga muy fácilmente. La tercera capa i arribem Sí, sí, a la juzga quarta molt capa i fàcilment, ens la perdem veritat. en entrevistes. Efectivament, no, la qüestió era l'analogia de la foto si No, les ell, dones, ell, no? ell, Seria com dir... No, jo és És veritat... veritat que els fotoperiodistes buscar-te-ho a follar? Seria Ah, que era seria aquesta. la Jo em pensava que era polèmica perquè Per la meva part, et diré que no. tampoc cal afartar-se, eh? Però No, jo no, sí. és- Però t'imagines que diu, però Jordi Borràs sí? És molt guapo, Jordi Borràs. També l'he vist en persona i tampoc és tan guapo. Com No, sembla les coses. bueno, Jordi Borràs i companyia ens coneixem, però no ens coneixem tant com per saber aquestes coses tan íntimes. No compartiu. Eh? No compartim ni això, ni el llit, ni altres coses. De moment. No és broma. Why not? He intentat ser graciós, no ho he aconseguit, no passa res. Li acaba de passar a l'Ignacio. Ah, ara doncs mateix. ja està, aconseguit llavors. No, jo intento enfocar bastant el que està passant i intento no tirar de ràfaga, però a vegades peco de tirar ràfaga, però perquè després l'edició és una putada. La de fotos que he de revisar, he d'entrenar l'ull, hòstia, em canso molt, com menys millor. Però és veritat que molts cops quan no... Hòstia, fas una instantània, tal, tenia els ulls tancats, no sé què, l'expressió... Hòstia, és veritat que per aconseguir una bona foto a vegades n'has de fer diverses, a vegades amb un clic ja està. Jo odio haver d'estar amb l'ordinador mirant una seqüència de 100 fotos del mateix moment per veure quina és la millor. Una pèrdua de temps impressionant. Que no està pagat, això, molts cops. No està pagat, a vegades. Jo no sé si era una analogia de follar, però jo ho he entès tot el que ha dit com si estigués decidit entre... No, si I m'ha fet moltíssima gràcia. M'ha fet moltíssima gràcia, Sí, jo a mi mateix. la resposta l'entès molt bé, el problema de la pregunta, Sí. Ignacio. Bueno, passem a la teva secció, Guillem, i em treus este embolic. De fet, Vinga, una cosa graciosa és que avui, abans de venir aquí... He follat. No, estava editant unes fotografies i se m'ha quedat la vista molt cansada editant unes fotografies d'un congrés d'oftalmologia. Hòstia, Bona aquesta, us ha agradat. m'ha agradat bastant, la veritat. I és real i és de proximitat i d'ara mateix, actual. M'agrada. Increïble. M'agrada, David, m'agrada que introdueixis això perquè entrem a... Descans i refrigeri, que és una miqueta el millor. Sí. No, és una miqueta el mateix, perdó, no el millor, però millor. Ha sigut el subconscient. Exacte. Descans i refrigeri. Rebràs encara més preguntes, l'únic que em sustento una miqueta el suport visual, així de fer menys feina de guió. I també va una miqueta perquè el Marc es desperti, perquè si no s'està avorrint moltíssim ja quan l'Ignacio va a fer metàfores de 4 capes diferents. Llavors, jo sempre que m'he un convidat, què és el que faig? Faig recerca, de fet l'Ignacio i jo fem el mateix, però fem per separat. Tinc tan bastos, He anat, com que sóc una persona del món professional, he anat a LinkedIn i he representat una miqueta el teu historial a veure on podia rascar. He començat veient la teva experiència en el món de la cuina. Vas començar de cambrer i després vas anar a lo que seria ser de chef, a la competència. Tranquil, que no entrarem molt en detall. Hòstia, un any no vaig jugar ni de conya, però s'ha d'enganyar el currículum sempre. Vas mal, Burger King MA ANAPAC, que això, pels que no sapigueu, vol dir Eastern Middle Europe Àsia, i l'altre Sí, no me'n algo recordo. així. Àsia, Pacífic, Àsia, Vaig Canadà. durar amb el McDonald's un mes i a l'altre 2 setmanes. A mi el que m'agrada és No el que sé. fique Greater Barcelona Metropolitan Area, que sembla que Greater, està a un Greater. McDonald's de Ripollet. No, segurament és el McDonald's de Sant Fos de Campsentelles. Sí. Després he anat pujant en el teu timeline laboral i hem trobat una cosa que era encargado del Camp Nou. Durant 4 anys, encargado. De què t'encarregaves? De tot el Camp Nou sencer? Portaves Correcte. Pep Guardiola no podia entrar sense que jo li obrís la porta, al final. Correcte. No. Eres gestori porter del Camp Nou? No, era... vaig estar encarregat a les barres del Camp Nou, que ho portava una empresa que es diu Aramark, que és de menjadors i serveis integrals i tal i qual, i jo vaig estar un temps fent la barra fins que vaig estar encarregat de la barra, que és la persona que, a part de servir a les persones que pel Camp Nou a mitja part
o unes crispetes, unes llaminadures o una cervesa sense alcohol, doncs acabes, fas el recompte i te'n vas a fer una cua amb desenes de persones més de totes les barres per entregar el canvi, els diners i ja està. Molt bé. I el control d'estoc, era això una mica. Perfecte. Hem treballat de tantes coses. No, la veritat és que hi havia un filant aquí. Després vas dedicar al món del lleure, on veiem una clara promoció laboral. Comences de monitor i acabes de director de lleure, director de la diversió. A Rosa dels Vents, Explotadors, per cert, entre d'altres, Rosa dels Vents. aquí queda dit, no tinc l'experiència, però si tu dius, jo m'ho crec, Millor que no la tinguis. 3.000%. I després anem al món de la informàtica en quant abans d'Ignacio, on comences com a especialista informàtico i després m'agrada molt el concepte d'informàtico professional. No informàtico amateur, sinó informàtic, el que seria sèrio a Catalunya Ràdio. És que és molt fort això, perquè, clar, jo Dóna la sensació que tingui, he vist el teu LinkedIn, dóna la sensació que tingui 50 anys perquè hi ha tantes experiències laborals. No, és que es van jo, com a- jo he fet de tècnic en informàtica a Catalunya Ràdio i TV3 abans i durant dels meus inicis com a fotoperiodista. És molt fort. A veure, ahí tenéis el contacte. No, no. Jo també Sí. faig. Que consti que no... I diré que potser me'n puc arrepentir, però no vaig treure cap email corporatiu dels que tenia accés a tot. Pues Doncs, una llàstima. doncs, I he arribat, David, una llàstima. i he arribat, malament. i he fet el que he fet tot per mèrits propis. Sempre ho diré i ningú m'ho pot Un aplaudiment, rebatre. sisplau, al públic. Un aplaudiment. Molt bé. Perfecte. Seguim a potser la que és la meva experiència preferida teva, que és Veuràs. formador a Mémora. He vist comentaris, he aconseguit comentaris y he visto comentarios como da unas formaciones que son para morirse. Me quedo muerta con el conocimiento de David y David és un àngel caído del cielo. Això m'ho acabo d'inventar. Però m'ha fet molta gràcia. És molt bo. En què formaves, David, allà a la gent? Vale, a morir-se en condicions... No, és broma, és broma. No, és no. broma, és broma. No, tranquil, no et preocupis. Perdó per tothom. Perdó pels morts. També per ells, per tots. Bueno, el que va passar és que jo, doncs, com a bon informàtic que era en aquell moment, doncs d'alguna cosa havia de menjar. I em va arribar una oferta de tècnica en informàtica que consistia en formar els treballadors de les funeràries de Mémora Vale. del nou programari que tindrien, perquè els estan fent un nou programari. Doncs, quan La típica base de dades, no? Sí, quan algú es mor, et ve un tio que no sap si és de Tecnocasa o conductor del bus Alsa, Correcte. i et diu: a veure, el teu tiet o el teu fill, el teu germà ha marxat, ha decidit que fins aquí. Com l'enterrem, no? Doncs amb quin tipus de fèretre, amb quines flors, no sé què, amb quin tipus de velatori. Doncs tot això era un programari, una base de dades que tenien els treballadors de Mémora, que van actualitzar, i jo em vaig encarregar de formar aquests treballadors a com fer servir aquest nou programari, però jo i més gent. I era anava a dir divertit, me cago. Digues, tio, pots dir-ho. Era- Pot ser divertit? A veure, el millor d'aquesta feina era que jo havia d'anar doncs, per diversos centres funeraris d'arreu d'Espanya i, per tant, coneixia una mica... És veritat que anava a llocs una mica fúnebres, Mai literalment. millor dit. Mai millor dit. I anava a aquests llocs i deia: doncs anem a Àvila, a Badajoz, a León. Hòstia, que bé que es menja a León, me cago en dena. Sí, això és veritat. I era hotel pagat, no sé què, i és que és turbi, clar, és que estem entrant... No, tu dius... Entra, fins a cuina. I res, això, i jo doncs, de tal hora a tal hora jo formava el José Luis de Badajoz i quan sortia m'anava a fer turisme per allà per conèixer la ciutat una mica i em fotia les botes, sí. Sí, tu, ell arribava allá y decía, mira, aquí está la pestaña de vivos, lo pasamos a muertos y ya está, se borra Perfecto. DNI, borra el DNI Estatus. y pasa aquí. Ya está. Tal qual. Buscar Uber. Buscar Uber, al final. Buscar Uber. Pestany incògnito, no? Exacte. Igual. Jo he aprofitat, dic, hòstia, que hi ha un fil per estirar aquí i he anat a veure Funera Numerària, sede corporativa. Hòstia, 2 amb 2, xunguíssim. 2 amb 2, O sigui, hi ha poques coses... Si los muertos pudieran hablar... Hi ha poques reviews... Hi ha Ni poques... mort acabó hi ha, durant hi ha, el Martínez hi ha, aquí. hi ha pocs llocs que diguis, hòstia, mare meva, dic, que he fotut tot plegat. Jo sóc molt addicte, molt A les addicte a les ressenyes? ressenyes, sí. L'únic que és que- aquí, no volia estirar molt, sí que m'he quedat amb una del Jaume González Sauret, que deia: l'oficina de Vall d'Hebron no ens va oferir mai l'escala de Vanguardia, que ja estava inclosa, i així se la van estalviar. I el que m'agrada molt de... Hola. La review em sembla tendra, perquè és molt tendre el tema de l'escala de Vanguardia, i després em feia molta gràcia la reacció amb les manites de Prey a sota. 2 persones reaccionant a això,
És fort, No, hi havia un munt d'allò, però com tu has dit abans, em feia com cosa entrar. I per tant, he descartat aquest fil perquè el fil de la mort no s'hauria d'estirar mai. I he seguit amb el teu LinkedIn i ja anem a lo que ets, a lo que et defineix i el motiu segurament de perquè estiguis aquí avui, no com a formador de Memora o encargado del Camp Nou, que és el de fotoperiodista i videoperiodista. No sé per què hi ha una foto de la Renfe allà, però bueno, mira, no sé. Sí, no ho sé. Autònomo. Perquè deu haver algun tipus com de joc o alguna cosa així amb l'Autònomo i la Renfe o alguna cosa així. Sí, alguna cosa, i mira, no m'ho vaig mirar gaire. Està bé. És veritat que les feines a mi no m'arriben per LinkedIn mai, però bueno, s'ha d'estar actualitzat per si de cas, no? Pensa que el de Fetus tenia LinkedIn i és un senyor que es dedica... I tenia monitor. Tenia professor de primària, i tenia tot allà ficat. Llavors dic, anem a estudiar del periodisme, anem a estudiar del fotoperiodisme, de la fotografia, i he dit, anem a veure una miqueta com una persona que no en sap de res, i anem a veure un poco tipus de fotografia i característiques. No he arribat a l'Institut Europeu de Periodismo i Comunicació, que segurament és una estafa piramidal perquè la gent pagui cursos, no en tinc ni la més remota idea. Tal qual, Però com que m'interessava, a la primera entrada dic, m'hi quedo amb això. I allà m'han donat unes certes tipus de fotografia que, David, segurament no reflexen la realitat ni són lluny de lo tècnic, però penso, i el tema del retrat, el paisatge, la moda, l'arquitectura, dic, bueno, per què no busquem aquest tipus de fotografia i a partir d'aquí fer una pregunteta amb cada tipus de fotografia, adaptant-la una miqueta a la teva realitat. I dic, perquè no sigui natural pel públic, el Marc s'està avorrint moltíssim, ja dic, per què no exemplifico el que serien les fotografies amb alguna persona, amb algun compte d'Instagram, i dic, per què no vas a la conta del teu amic? Per què no... Dic, per què no vas a... És un fill de puta, tio. Una miqueta, a veure. Humorista ben especial, m'encanta. Sí, no, és espectacular i això no és només acabem de començar. Llavors dic, Uau. per què no vaig a la conta del meu amic i company de programa i crític dels meus guions, que és Ignacio Connor. Vaig a demanar una cervesa, sisplau, segur. I anem a veure les seves fotografies i jo el que faré simplement, a base de fotografies seves, anirem repassant aquests tipus de fotografia que ens diu l'Institut Europeu de Comunicació. Més seguidors que seguidors, soc una persona important. Ojo, No està mal, jo el rato diu completament girat. Llavors, passarem per cada tipus i et faré una pregunta Vinga, sí. relacionada amb aquest tipus de fotografia. Hem vingut a jugar. Comencem amb la fotografia de retrat, no? La fotografia de retrat, el seu objectiu és capturar i... Diguem que la fotografia de retrat és l'objectiu d'ella és capturar imatges de persones. He perdut molt de pèl, veus que he perdut molt de pèl? Mira això. Ets ciclista. Bueno, per la crisi dels 25, ara... M'he tallat perquè si no hagués sigut un escàndol, això. El seu objectiu... La fotografia de retrat, el seu objectiu és capturar imatges de persones, així de manera individual o en grup. Es tracta de buscar una expressió, una mirada, una postura, un instant que ens ressalti els trets. David, la pregunta és com aconsegueixes captar la veritable essència i emoció d'una persona de manera ràpida, sense l'ajuda de posats ni il·luminació d'estudi enmig d'una manifestació, per exemple? En què t'hi fixes en aquests casos? Doncs, o sigui, com preparo perquè la persona faci la fotografia? Sí, aquella típica foto que veiem i diem, hòstia, quina reacció tan bona, o quin enfado, o quin... Jo, per exemple, clar, això és un retrat buscat. Correcte, en aquest cas. 100%. Buscat, els dos. Buscat bé, no ho sabem, però buscat. Clar. Jo normalment, com a fotoperiodista, a no ser que un article em ho demani, faig algun retrat, però a una manifestació potser no, a una manifestació per Palestina o per que la Renfe funcioni bé d'una vegada o per l'educació pública, doncs fas fotografies més aviat a la gent enfadada, a les pancartes, però si hagués de parlar amb algú i dir-li, hòstia, fes un retrat perquè portes alguna indumentària o alguna que és molt visual i que dona molt de context, doncs parles amb la persona i li dius, mira, posa't així o posa't d'aquesta altra manera, aquí de fons, tal i qual, intentes agafar una profunditat de camp perquè s'enfoqui la persona i de fons, potser la marea groga si és una manifestació per l'educació pública o pel que pugui ser, no? Però intento fer els menys posats possible per ser el més fidel a la realitat i a l'espontaneïtat i al periodisme del que està passant, testimonial visualment parlant. I també és veritat que jo, com he dit abans, estic molt més llançat al vídeo que no a la foto. Perfecte. M'agradaria afegir, ja que estic darrere, que la foto on estem aquí amb una colla d'amics és el programa Millennials Benicarló, que és el millor que s'ha fet mai a la ràdio en general. Sí, no, programa increïble. Què? Com has dit? Es deia Millennials Benicarló i era el millor programa de ràdio que s'ha fet a la història, en general. M'he ficat una miqueta gelós perquè tu ja no tenim fotos. Quants anys fa d'això? 2018 crec que era, no? 2000 pot ser, perfectament. Abans que molts podcasts existissin. Abans que existissin els podcasts. Et pots queixar, però he tingut el detall de retallar el caption, saps? Gràcies. A veure, següent anem a la fotografia de paisatge, no? Aquí, Ignacio, realment tens una obsessió malaltissa cap a les postes de sol.
Vols deixar de mirar la següent diapositiva, per favor, que talles una miqueta la sorpresa? Llavors, la pregunta aquí, la fotografia de paisatge, doncs, Vale. s'enfoca a fer imatges de la natura, muntanyes, ciutats, el que sigui. La pregunta, David, és penses en l'entorn quan vas a cobrir una manifestació? Per exemple, elements de la via pública que puguis fer servir, una estàtua, un monument, si saps que una manifestació està en lloc concret? Sí, home, no, l'entorn és important, l'enquadrament, que no surti de penquer, que sí que surti de penquer. A vegades l'entorn pot fer un salt de valor importantíssim a la fotografia. Tinc algun amic, per exemple, que ha fet alguna fotografia de no sé, quan el Xavier Albiol crec que va sortir a l'alcaldia o li van fer una moció de censura, justament el fotògraf va enfocar a la Xavier Albiol d'una manera que es veia el símbol i la senyal de sortida d'èxit. Hòstia. Llavors, això és observar l'entorn i aprofitar-lo per la fotografia. També és veritat que Xavier Albiol o qui fos havia d'estar col·locat d'una manera perquè l'angle correcte de la fotografia poguessis fer aquesta foto, no? Però sí, amb l'entorn pots jugar molt i també el dia assolellat fa molt, o si està ennuvolat, depèn de com has de fer servir uns filtres específics per poder baixar la lluminositat de la càmera sense sacrificar velocitat o diafragma. Llavors, clar, l'entorn és molt important i si plou, doncs també perquè has d'anar amb la càmera protegida. En el cas, per exemple, de la Palma, quan va haver del volcà Cumbre Vieja, doncs, hòstia, no parava de caure cendra, se'ns va ficar cendra per tot arreu i, bueno, van fer algunes llargues exposicions de paisatge, però en aquell cas era del volcà escopint lava i uns rius impressionants, vull dir. O sigui, va ser tràgic per moltes persones, que per sort ningú va morir per allò, però molta gent va perdre la casa. Sí, completament terror. Però sí que també és veritat que, o sigui, era terror per la gent d'allà i també, a la vegada, era una imatge espectacular a nivell fotogràfic. Molt ben definit. I d'aquestes fotos, ja que estem, com valores la foto de l'esquerra? Perquè estic molt orgullós d'aquesta foto. És de la meva època Golden Hour. Golden Hour i introspectiva, Està bé, a veure... Així, entre 0 i 10... Explica, bueno, jo veig aquesta foto i m'estàs dient que t'has fotut un viatge en bici impressionant. I estàs tan cansat que no saps fer una puta fotografia. Ja he dit que vaig a ficar la foto aquesta a Instagram a veure si follo. Però pensava que els fotògrafos eren els fotògrafs. Bueno, la següent, deixem el teu ego, Ignacio, que ja portem d'art amb ell, i anem a la següent, que és la meva part de fotografia preferida, que és la fotografia de moda, per exemple. Hòstia, tio, estàs pillant molt fort, Ignasi. A veure, aquí és una bona lliçó cap a tu i el nostre... Un moment, Ignacio, un moment. Un moment, és la meva secció. És un gran exemple per tu i pel públic de saber que les coses públiques d'Instagram tenen uns riscos i no pots anar penjant fotos en pijama i una samarreta dels Utah Jazz amb aquest que em van regalar aquell dia, per això és una gran foto. He vist el caption, però igualment no justifica la fotografia, això. És complicada, Fotografia de moda, És dura. És dura, clar, tampoc. La penso borrar tan pront des d'acabés del programa. M'ho ha ficat facilíssim. La penso borrar en acabar el programa. La meva pregunta, David, en aquest àmbit és inevitablement... Quin àmbit és aquest, llavors? Fotografia de moda, he considerat jo. No? Recordeu que agafo els exemples de la Comunitat Europea de la Fotografia i el fotograma. I aquí la meva pregunta és, inevitablement, en manifestacions o així, tendeixes a fixar-te amb gent que estèticament pot quedar bé la fotografia? No dic gent guapa, lletja, gent que tingui cert carisma, certa presència... És una que et surt orgànicament o directament fas la fotografia? No hi penses en això? Clar, és que pot ser una persona que porta la cofilla palestina, la bandera molt ben col·locada. Això també pot ser moda. O pot ser... jo sé de gent en manifestacions per l'habitatge que ha anat a moda sàtira amb traje com si fos un gestor de Tecnocasa. També està molt bé, aquí hi ha moda. Però sí, a veure, evidentment, doncs, la indumentària que portis pot fer... Sí, pot generar un estímul cap al fotògraf de dir, oi, això visualment és curiós. Jo, per exemple, a Israel hi va haver a Tel Aviv una manifestació d'israelians en contra del genocidi, que són pocs però existeixen. I jo recordo
un tio... és que és molt bona aquesta foto, un tio detingut a dins del cotxe patrulla israelià i un tio de fora no detingut parlant amb ell que anava vestit de presidari amb ratlles negres i blanques. Increïble. Foton. Era com... Vaig fer una història en aquell moment dient un presidiari, un tio de presidiari parlant amb un detingut. No sé, era com increïble. Vaig dir, uau, sorprèn. Bueno, al final sembla que no, però aquesta gent majoritàriament ho fa perquè, evidentment, doncs, despunta i desmarca, per tant, més... O sigui, és una forma de reivindicar, també, perquè com més boja sigui aquella foto, a priori, potser més es comentarà aquell tema. Vull dir, si a tu t'interessa que en una manifestació d'habitatge es parli molt perquè l'habitatge està pels núvols i els joves i la gent no pot accedir i ha de compartir pis fins no sé quins anys, doncs si vas allà a fer una mica el show i vas amb traje o amb un maletín, doncs això fa gràcia i això és curiós i això fa portades. I això no és sensacionalisme, això és tenir, bueno, a nivell activista, tenir dos dits de front i fer bé les coses, perquè llavors generes més engagement o més visibilitat d'allò que estàs reivindicant. Vull dir que és perfecte. Sí. Molt ben explicat. Tranquil, Ignacio, ja el pitjor ha passat, jo crec. Des d'aquesta ja... Me l'anava a guardar per al final, però dic, no, que així acabes de patir. Ara anem una miqueta a la fotografia d'arquitectura, no? Que captura imatges, edificis, estructures... T'ha interessat mai aquest tipus de fotografia? Tens algun tipus de filia cap a algun tipus d'edificis? A mi, per exemple, m'agrada molt els edificis brutalistes. I ara preguntaràs... Els brutalistes? Sí, m'agrada molt el tema del formigó, el gris, tot això. A tu et crida a fotografiar edificis o te la repela 100%? La veritat és que no. Sí que és veritat que els edificis, amb depèn quins retrats o tipus de fotografia, ajuden molt a l'estètica de la fotografia. Jo, per exemple, tinc el meu company de pis, és artista i està endinsant-se en el món de la música i fa poc, perquè em va venir de gust, el vaig acompanyar, et faig unes fotos, uns vídeos, tal. I el vaig acompanyar i, hòstia, hi havia com unes cristalleres gegants al MACBA, al CCB, i era com la perspectiva en picat i ell com amb una certa altura i els finestralls darrere ajuden, però és veritat que no soc una persona que tingui cap dèria per l'arquitectura, no. Tinc molta dèria pel context social i per les lluites i les reivindicacions, per això sí. Per als edificis, mira, com si és de color verd o de color lila, saps? M'és igual. Perfecte. On era això, Ignacio? Recordes... I prefer not to speak, because if I speak, I'm in big trouble. Estàs invitant a Pep Guardiola? No. Ah, pensava que sí, no sé, t'ha quedat així. Després passem a la fotografia de publicitat, un àmbit que també a l'Ignacio li agrada molt, especialment amb dues marques que són Orbea i KTM. Què et passa, Ignacio? Aquí he vist una foto que això no pots ficar, tio. Com això et mato, tio. Pensa que la gent de l'Ivox no està tenint res, per tant no tallis, perquè llavors si la gent de l'Ivox s'agòbia, es cau del programa i llavors els perdem com a usuaris. La pregunta aquí, David, entrant en l'àmbit de la fotografia de publicitat, tenint en compte que la publicitat busca vendre i embellir les coses i el fotoperiodisme en certa manera busca la veritat de manera més crua, has sentit mai la pressió de fer una foto més atractiva o un vídeo més atractiu o espectacular perquè destaqui més en un mitjà? O sigui, buscar aquest clickbait que busquem alguns articles de periodisme, buscar-lo amb la fotografia? Posa'm algun exemple una mica més concret, perdona. No el tinc, perquè si... És a dir, fer una foto... Una foto que segurament no reflexi realitat al 100%, però que atrau molt l'atenció per com està feta o com està... No... Bueno, acostumo a ser bastant... És que necessito que el vídeo o la fotografia expliquin el que passa. Vale. Llavors, no m'agrada publicar... O sigui, si a un post d'Instagram o en un post del que sigui o a una notícia han d'aparèixer comentaris del que està passant o preguntes de per què surt això o tal, és que no s'ha fet bé, és que no estàs informant a mi i no estàs fent bé la teva feina. Perquè l'objectiu de la foto i el vídeo és que és com un engranatge més de l'article, no? Vull dir, si jo veig una foto acompanya l'article o l'article acompanya la foto, però el text, perdó, i necessito que aquella foto i vídeo expliquin coses. Si t'ho estic explicant i em preguntes què està passant o què ha passat o per què ha passat, doncs tenim un problema.
Molt bé, encarem ja la recta final de la, No la poses. la presentació. No, sisplau. No. I ara passaríem a la fotografia de carrer, la fotografia de street, que seria aquesta... És una fotografia que... L'Ignasi és un romàntic, deixem-nos ja. Chichi, te amo. Chichi, te amo. No, estic fent una... Era algú que... Estic completant amb una A perquè... És que no, ho he ficat... Ho he ficat perquè... Aquesta foto de fer 15 anys, tio. No, 15 anys no, que tampoc ets tan gran, tu. Ignacio, deixa de tallar-me la secció perquè si no la gent es connecta. David, com a fotoperiodista, creus que has de passar un pèl desapercebut per captar l'espontaneïtat de la gent? Més o menys ho hem comentat abans, això, però ho podem ara baixar una miqueta més. Sense que la teva presència alteri el comportament, com creus aquí, o sigui... Sí. Has de ser un espectador molt neutre i que no et deixin, o en certa manera creus que t'has d'identificar? O... Depèn de la situació, està bé que sàpiguen que estàs allà, perquè depèn de... Al final tu vas a cobrir coses que passen, però no sé, és que per exemple un desnonament, una manifestació, un el que sigui, hi poden haver certs tipus d'accions on doncs depèn de quina foto o quin vídeo facis, potser pot sortir una persona en aquell frame que pot sortir perjudicada posteriorment com a relacionada possible autora d'uns fets que segons la policia o qui denunciï puguin comportar causes repressives. Llavors jo aquí sóc molt curós, però perquè és que si jo no tingués l'ofici de periodista seria jo el que faria jo, saps? Llavors, d'alguna manera jo no faig cap cosa que generi una acció concreta, és a dir, jo estic com a periodista, jo no vaig allà amb un foco enorme enfocant no sé qui i dient haz esto o háblame delante de cámara, sinó que jo abans de fer un vídeo o el que sigui, doncs, a nivell d'entrevista, abans que algú parli li explico, mira, soc aquesta persona, faig això, vols que parlem d'això, es publicarà a tal lloc, vale, sí, però si hi ha una manifestació on la gent està corrent o està aplaudint o tal, intento passar desapercebut, i a vegades la gent no parla i potser ja li veus la cara que diu no vull sortir en un vídeo, doncs tu deixes de gravar i aquell clip o aquella foto no serà publicada perquè jo me'n recordaré o l'esborraré al moment, però perquè al final no sé, no és un circ ni un teatre, m'estàs fent una feina d'interès públic, que és la informació, i que té una causa o un objectiu al darrere, i que la gent que està allà està segurament enfadada, nerviosa, trista, decepcionada. També hi ha coses que es celebren i també es documenten. Llavors el tema és, ostres, aquestes persones mereixen un respecte, no són els nostres titelles de fira on anem a fer una foto i ho publiquem com si fossin no sé, saps què vull dir? Sí, com si fossin A13, bàsicament. A13, correcte. Perfecte, anem a les dues últimes. Tenim la fotografia documental. Aquesta fotografia es dedica a documentar esdeveniments, persones i llocs amb finalitats històriques i culturals. En aquest cas, l'entrega del treball de final de màster de l'Ignacio, que es diu Disseny de metodologia que permeta estimar el consum energètic d'un hipermercat. Em pensava que era, quan he llegit abans, em pensava que era estimar de querer, dic. Únic TFM exposat en català a la Universitat Politècnica de València. Un aplaudiment Què dius? Únic! Però un moment que acabo el títol, que és Disseny de metodologia que permet estimar el consum energètic d'un hipermercat en Espanya després de l'estudi comparatiu de les auditories energètiques d'una gran cadena del sector. Quina gran cadena? Carrefour. Wow. Sionistes a morir, Ignacio. Tenen supermercats a Cisjordània ocupada. Ho faig tot malament. No passa res, al final... Jo vaig treballar al Burger King i al McDonald's. Estem 1-1. T'està donant la mà. Estigues amagar-me. Estigues pel convidat, que estàs tan obsessionat amb mi que oblides el més important d'aquest programa sempre, que és el convidat. La pregunta, David, quina diferència principal trobes encarant la fotografia o el vídeo a veure si entenc la pregunta, en el cobrir una notícia concreta en un dia concret o en entrar en un projecte a llarg termini? Tu a l'hora de fer la fotografia, el vídeo, és la mateixa. Sí. Tens el mateix approach? Ets tu com creant això o tens diferents visions o penses... No, evidentment en un reportatge o en un documental o en algú que es tracta amb més profunditat, perquè per això és fotografia documental o un vídeo documental, doncs has de conèixer més a la persona, has de fer-li entendre molt bé el que busques, el que necessites, el per què vols fer això. Aquesta persona t'ha d'obrir les portes de la seva intimitat o del que sigui, i allà és quan passen
les fotografies o els vídeos més explicatius o més sincers. Molt probablement, depèn de la situació, un testimoni serà molt més bo o molt més explicatiu i més concret i més entenedor per qualsevol persona. Si l'entrevista ho fa una persona amb qui s'ha treballat aquesta confiança o aquesta relació prèvia amb la persona que està donant testimoni, que no amb algú que acaba d'arribar. Hola, soc de Telecinco, sisplau, em pots respondre unes preguntes? Micro a la cara. No. Llavors, clar, evidentment és bastant més fugaç la fotografia o el vídeo que fas a donar cobertura d'una manifestació un dia que un reportatge que faràs de llarga durada explicant una cosa concreta. Molt bé. I per acabar, Ignacio, tranquil, no surts en aquesta última, sí que en compte, que seria la fotografia d'art. En aquest cas vas decidir fotografiar la televisió directament a una persona que es deia Immaculada Mostaza. Uf, quin nom més divertit. La veritat és que sí, m'ha semblat art. Això és el teu Instagram, eh? Sí, no, hi havia coses. Estava veient el Rojo Vivo al Pis Estudiants de València. A veure quan convides un altre fotògraf, perquè encara han quedat coses. El Roig viu, tu. Llavors, ja per acabar la secció, l'última pregunta és: tu, David, intentes aplicar conscientment recursos artístics i de composició quan fas fotografia o és una que ja més o menys et surt orgànicament? O sigui, tens un procés conscient de pensar, hòstia, vaig a enquadrar aquí, o és una que ja et surt, ja ho tens molt integrat en tu mateix? Crec que ho faig més automàtic que no pas de forma molt pensada. És veritat que intento, doncs, si estem en una situació que, jo què sé, el del volcà de la Palma, doncs si jo puc parlar amb una persona i que al fons sigui el volcà i no que estigui d'esquenes al volcà, doncs millor, perquè serà més representatiu. Si la persona, jo què sé, si estigués fent un retrat a un tio, jo què sé, al Xavier García Albiol, doncs potser el puc intentar pillar donar, jo què sé, amb mitja ombra a la cara i mitja com per fer entendre aquesta com, no sé, poder o enemic o persona com dolenta, no ho sé. Seria trobar-li la manera, però s'intenta, però crec que és una cosa que surt orgànic i sol. El tema enquadrament, no sé, la regla dels terços i aquestes coses que intentem fer anar. Doncs pots respirar tranquil, Ignacio. Ha acabat aquesta secció. No és un fins mai, és un hasta pronto. No me'n recordo com es deia la frase. Passem a la zona de la mort. David, ja estem encarant el que vendria a ser al final del programa. La zona de la mort. La recta final. Ara ve el que fa absolutament tots els podcasts del món. Són preguntes molt picadetes. Molt picadetes. Molt picadetes. De dir sí, no, de tal a tal, sense pensar, ràpid, i ens ho traiem de sobre. Preguntes que et podrien fer a qualsevol podcast de Someva, com per exemple. David, ets un home deconstruït o un home lliurepensador? Hòstia. Deconstruït, però sempre et pots desconstruir una mica més. Vinga. I la següent va relacionada amb això. De l'1 al 10, com de woke et consideres? Un 10. Jo depèn d'aquí, soc descendent de Lenin com a mínim. Tote bag i unes pintades en negre. A mi l'altre dia em van dir Stalin per als canals de YouTube. No? Tote bag què? Em van dir que era Stalin l'altre dia per als canals de YouTube. I després d'això ho acabes de demostrar després d'aquesta secció. S'han equivocat. Vinga, següent, Guillem. David, relació amb la intel·ligència artificial? La utilitzo, però no per la meva feina, sinó per facilitar-me la vida en certs àmbits. Molt bé. Vídeo en vertical, sí o no? No! No, perdó. Visca el juntal. És que quin maleït fàstic, tio. Tu saps la d'informació que es perd i la d'enquadre de merda perquè quatre no, perquè són milers de persones puguin veure el fucking vídeo en vertical. Ho odio molt fort. Ho veuràs en una setmana. Ho diem, però encara ho diem més aquells reels que diuen gira el mòbil per haver pasado. I ho faig, sí, jo ho faig perquè em nego a gravar en vertical. Però confia, és igual, confia en l'audiència. David, teoria de la conspiració preferida? Teoria de la conspiració preferida.
Guilty pleasure de la conspiració. Hòstia, hòstia, nos fumiguen? Nos fumiguen. I ja que anava a dir, fa cara de chemtrails, eh? Sí. Chemtrails, nos fumiguen... Sí, és bona aquesta. És bona aquesta. No sé. Estem sols a l'univers, sí o no? Hòstia, jo crec que no. No. Hi ha coses per allà. Creus bé. Home, tu veus qui ens està governant? Tal qual. Carinyo. Així no anem enlloc. Algú Fotografia, ja per allà fent alguna cosa. fotografia analògica o digital? Em perdó pels més puristes, però jo he fet servir la digital, així que digital. Un tio sincer. Un mitjà amb el Sí, que sincer. voldries col·laborar, però encara no has col·laborat. Un mitjà. Oh, aquesta és bona, eh? Interview. Uf, no. Existeix Un- interview, encara que no Un hi ha. mitjà amb qui voldria col·laborar i encara no he col·laborat... Hòstia, pues un moment, eh? Vale, deixa'm que li doni vol... No. Em vam anar a buscar OK Diari i vaig dir que no, per principis, eh? Bueno, evidentment, no me faltaria. Un mitjà amb qui voldria... Mira, amb qui... No, és que hi vaig col·laborar també, és veritat. Hòstia. Has treballat per tu. Has treballat per tothom. Hòstia, no tinc ara mateix... No tinc ara mateix un que se m'escapi. Pues vinga, pues ja està. No. Pregunta de merda, Ignacio, no passa res. Sí. Següent. Aquesta és llarga, I no la diré bé perquè em costa vocalitzar a vegades, però seria acabar fent fotos a turistes tocant la moreneta per la voluntat? Primera opció. Torna a repetir-la? Veus? És que no he acabat ni la pregunta que no l'entès. És boníssima. Acabar fent fotos a turistes tocant la moreneta. O sigui, els turistes toquen la Però aquí moreneta. la moneta la toquen els turistes. Els turistes, i tu fas la foto per la voluntat. No per la voluntat que tu vulguis fer-la, sinó per la voluntat que donin ells, que és un eufemisme d'uns euros. O sigui, ells em donen uns diners Exacte. per jo retratar com ells canten la moreneta. Serà la pregunta sí. més llarga de la zona de mort, però això ho vaig veure, per exemple, al Taj Mahal. Al Taj Mahal vaig anar jo i hi havia senyors allà que tu et ficaves... Jo no ho vaig fer perquè no em sembla Vale, i Vale? si no? I si no és acabar gestionant una d'aquelles màquines que et poses a sobre en un pedestal i tens un mòbil que va donant voltes de 360 graus, molt ràpid, mentre tu dius a la gent, aviam, balleu una mica, així desenfadat. Això ho vaig fer el divendres jo a aquesta empresa. I no ho he anat a Instagram No, i ho penso penjar al pròxim programa, no sé cap tipus de vergonya. La primera claríssim, aquí no? vaig fer un cover. Ja. La primera claríssim. Aquest sóc jo fent això a la meva festa d'empresa. Ara seu des d'aquí, des d'un mòbil. Festa d'empresa, veus? Pel sac, home. Aquí, aquí, perquè vegis que aquí Ignacio no només pilles. De fet, jo una vegada, jo estava, bueno, més d'una vegada, però jo quan he anat a Israel i a Cisjordània, Palestina, jo he estat al Mur de les Lamentacions. Vale. I Jo estava per allà fent fotos vale. i em venen una parella d'ultraortodoxos allò amb el barret, tal, no sé què, i em diuen en anglès, no, please, take me a photo, no sé què, em pots fer una foto, tal? I jo, clar, jo soc periodista, no estic allà per fer això, i em diu, how much? I jo vaig dir, espera, que m'està pagant pasta un sionista per fer-li un retrat allà mateix. I sí, em vaig guanyar uns dinerets Molt bé. fent-li uns retrats a uns sionistes ultraortodoxos i ja està, molt divertit, la veritat. Genial. Allà al Mur de la Lamentació em vaig dir, bueno, mira tu. No sé. Viatge pagat. De locos. Un mitjà amb el que mai col·laboraries. Amb el que mai col·laboraria, hòstia, però és que n'hi ha molts. O sigui, un mitjà, Un. clar, és que intentaré que sigui com d'esquerres, que sigui com plot twist, però VilaWeb. un mitjà amb el que mai col·laboraria. Joder, és que n'hi ha molts amb els que no col·laboraria. Doncs et puc fer una llista més que un? No sé, doncs no col·laboraria amb Telecinco, amb OK Diario, amb EDATV, amb l'Espanyol tampoc, amb molts no Amb Canal Red. amb Canal Red, bueno, és que no hi col·laboraria perquè crec que no faríem el mateix tipus d'enfocament i no pagaríem el que... Perquè per fer-ho amb el Canal Red ho faig amb la directa. Molt bé. I encara que no em paguin, vull dir, Dos adjectius, David. dos adjectius. O tres, o un, el que et surti de la polla. Els catalans som... Pesats. Vale, estic d'acord. Molt actius, De veritat, això també. que pot anar relacionat amb l'anterior.
Orgullosos i solidaris. Perfecte. Vale. I dona 2 adjectius. Els valencians sou... Els valencians sou... Encara més pesats? Els valencians sou... Cocainòmens. uns fiesteros. Sí, t'anava fill de puta, eh? No, home, no. I, clar, hòstia, no, home, no em facis dir això, pobres. Sempre es va cap a la fiesta, No hi ha adjectius per descriure els valencians. És festeros, cocainòmens, sempre acabem al mateix lloc. Uns vales perdudes. Uns vales perdudes. Sempre queda al mateix Cadascú lloc, dirà alguna cosa. Cadascú interpretarà què voldrà. Aquí estic. Guillem. David, una xarxa com Instagram, originalment orientada a la fotografia, Com hem pogut veure. ha canviat molt, correcte? Ha fet més mal que bé o més bé que mal al món de la fotografia, Instagram? Hòstia, ha fet més mal que bé o més bé que mal? A veure, si ha fet més bé que mal. Jo crec que realment ha fet més... més bé que mal pel fet de que és un lloc on si tens l'algoritme ben entrenat, d'alguna manera tu pots... Guanyar-te millor la vida... Com que es diu, què? Guanyar-te millor la vida. Si teniu més publicitat, teniu més... Bueno, no, però vull dir que tu pots aprendre fotografia a Instagram, pots veure molta fotografia, pots consumir molta fotografia, molta gent que t'explica amb quins paràmetres ha fet aquesta fotografia. Llavors, hi ha una part a nivell de una biblioteca de milers i milions de fotografies accessible a tothom on tu pots veure-ho. Després està que cadascú pot arribar a i per què no em surt aquesta foto? Les comparatives, no? Ostres, com jo puc fer això? Per què no puc fer això? Vull dir, al final, com tot s'ha de saber utilitzar. I els tutorials de haz la foto con el móvil, tal, gira del revés, el ISO sube, a mi em surten... Bueno, hi ha cops que hi ha fotos amb mòbils que, ojo, cuidado, Sí, no. Pues la gent que la sap fer, jo no en sé. Ignacio. Independència de Catalunya amb Sílvia Orriols de presidenta Hòstia! o República Espanyola amb Gabriel Rufián de president de la República? Hòstia! Ai, és que és molt dur, això, Uf! La zona de la Em mort. matareu, però... Oi. Joder! Espanya republicana amb Gabriel Rufián. Uf. Conec a Gabriel Rufián en persona i... És suat, És suat per un moment. No suïs tant, No, Ignacio. home, no, ni de conya. Al final una cosa republicana porta l'altra, al final. Sí, total. No serem mai independents. Espanya o França? No puc dir països catalans, llavors diré... hòstia, França, sóc un merdes, França. Perfecte. Vale. I l'última és amb qui et quedes? Israel o el Club Esportiu Europa? Tenen els mateixos colors, no? Hòstia! Badums! No, tinc molts amics que... Tinc amics que són de Tinc molts d'Europa. amics a Israel. Amb el Club Esportiu Europa, home. Molt bé. L'any que ve ens anem les cares. Sí, perquè a playoff no guanyareu. T'has passat bé, David? M'he passat molt bé. Sí. Merci per convidar-me, de veritat. Home, tu per venir. Com creus que quedarà això d'audiència? De la hòstia. Queda de l'hòstia, no? Aquí l'audiència fidel és important. No volem números, volem qualitat. Sí, exacte. Si tu has passat bé, qui t'agradaria veure passar per aquí on estàs tu sentat? Aquí m'agradaria passar... Com? El desgraciat, tio. Sí, Com? Si tu has passat bé, a qui t'agradaria veure aquí sentat on estàs tu? Aquí assegut, aquí m'agradaria veure Això vol dir, assegut. això vol dir que podries dir-li per WhatsApp aquestes penyes són de puta mare. Vale. Què m'agradaria veure passar per aquí? Ostres, és que anava a dir... Vale, deixa'm pensar un moment, Vaig ràpid. A ningú. Ostres, no se m'acut ningú, tio. Terrible. Doncs... Vale, crec que estaria molt bé que passés per aquí la Natàlia Abouchar, Vale. que és la presidenta de la Comunitat Palestina de Catalunya, Molt bé. que explicarà molt bé tota la feina
que fa la diàspora de Palestina aquí a Barcelona i a tot Catalunya, i que té molt a explicar, i que al final és veritat que ella ho diu com que ella no és la cara visible de res, és una portaveu, una persona impulsora d'aquesta entitat, i que crec que cal més que mai lluitar per tots els pobles oprimits i sobretot i també per Palestina, que ara mateix està en un moment molt complicat. Molt bé. I ja, última pregunta, ens intercanviem el rol si tu ens fas la pregunta que et surti dels collons a nosaltres. Vale. Hem de ser molt sincers. Extremadament sincers. Us puc pillar per banda aquí, Sí. Pots pillar-nos per banda. Vale, va. Va, hòstia, us poso un compromís, sou un cabron, No, endavant, David. Tira-li. Endavant, David. El que és famós ets tu aquí, jo no. No creguis. Vale. Qui és el convidat que més il·lusió us ha fet que vingués però us ha rebutjat? I us ha contestat dient, mira, no puc, no em va bé, i us ha fet llargues o no llargues. Jo aquí no tinc problemes perquè no és la producció la porta de Ignacio. Del programa. Per tant, a mi no m'ha rebutjat mai ningú. No m'ha rebutjat mai ningú. A mi m'ha rebutjat molts. A mi m'ha rebutjat moltíssim. Digues, Ignacio. Molts i molts. Esteve per mèrits evidents. És que no ho puc dir. És que... Vale, no passa res. No pots dir, no? O m'ha No, però rebutjat. gent que evidentment em faria il·lusió que vingués i per motius X, no perquè ens hagi rebutjat, sinó perquè té moltes... Per motius X, per Us ha motius rebutjat X... ells a venir, no vosaltres a ells. No, gent que jo... Per li he motius demanat- X vol dir motius eròtics, Ignacio? No, jo què sé. O motius de Twitter. No, Exacte. bueno, podem dir, vull dir, al final, per exemple, he intentat que vingui Òscar Dalmau i no ha pogut ser, Bueno, no, perquè clar, és una és persona veritat, molt també. ocupada i... No al era aquest i ho sabem tots, Ignasi. No aquest. Jo crec que era aquest. Qui era? No, si no vol dir, no passa res, és el seu espai, són les seves normes. Sí. Jo no diria res, me l'apuntaré, però bueno, Hi ha uns quants. Ho dirà off camera. Jo no ho diré. Quan escriu un llibre... Sí, llibre te l'escriuré jo i te'n duràs tu els crèdits. Històries des de l'Himalaya, el llibre de l'Himalaya. Sí. Doncs ja està. Molt bé. Ja està. Al principi del programa us preguntàveu quina és la vostra notícia falsa preferida. En escrit Florentino Pérez, en perfecte català, diuen que he parlat no sé què d'executar avals pel candidat alternatiu aquest i no és veritat, en cap moment he parlat d'avals. Uau. No res, ens veiem en 15 dies. Adeu. Watching out on a bus, you're saying, 'cause you know